del acta de la sesión anterior, alguna coseta respecto al acta. Se entén aprobada por unanimidad. Bé, pues passem al punt número 2, que són els decrets i les actes de juntes de govern. Com és habitual, cada regidor se li contesta a les preguntes. Senyor Valentín. Sí, començarem pels decrets. El decret 414, que fa referència a la façana de l'Església, se li està concedint parcialment a l'Església el tema d'estar exempt de lo que se li diu el CIO. Nosaltres entenem que no se deuria d'otorgar aquesta exempció a l'Església, més que res perquè la situació en la que se trobem, no? Després de tot el temps que se porta, des que se li doni ninguna solució, des que se li va demanar així la llicència a l'Ajuntament, pues nosaltres considerem que no se complís els requisits per a aquesta exempció, que estaríem al voltant de 3.600 euros. Respecte també al decret 440, que és la liquidació del cànon de l'escoleta infantil, nosaltres podríem estar d'acord en el que seria en la compensació si aquesta empresa té algo pendent, l'Ajuntament té algo pendent en ella, però el que no estem d'acord és també en el fraccionament que se li dona a l'empresa a l'hora de pagar el cànon, perquè no estem parlant de ningú tipus d'impost, no estem parlant de lo que seria una obligació que té qualsevol veí en aquest Ajuntament, i perquè per a poder donar o contemplar el que seria el fraccionament hauria d'estar contemplat en el mateix plec. I com que no està contemplat en el plec, aquesta empresa el que hauria de fer és pagar el que li correspon a aquest any, perquè és una obligació que tenia aquesta empresa quan se li va adjudicar el que és l'escoleta infantil. Aleshores, nosaltres considerem i sí que volem que s'hi doni una justificació de per què se li està donant un fraccionament que no està contemplat en ningú moment en ninguna clàusula del plec. Respecte als decrets ja estaria, i sí que tenim una sèrie de preguntes respecte a les juntes de govern. A veure un moment. Hem vist que els acords del PEPOR del 2014-2015 s'han anat fent acords en diferents juntes de govern. Suposo que serà perquè que el que seria el PEPOS 2014-2015 s'ha fet de diferents acords d'aprovació en diferents juntes de govern. Suposo que serà perquè els acords d'aprovació per part de la Diputació han anat en diferent. A veure... En el punt 6 de lo que seria en la junta de govern, l'acta número 17, hi ha una subvenció que se demana obres de reparació d'edificis municipals catalogats. Se parla d'un import de 60.000 euros, però no s'ha dit de quin edifici i no s'havia parlat en cap comissió de que per part de l'Ajuntament s'haguera rebut algun tipus de subvenció per a la que seria la rehabilitació d'edificis catalogats de l'Ajuntament, i sí que voldrien saber per a quin és el destí d'aquesta subvenció. Després vegem que el PEPOS, la part del PEPOS que fa referència a la construcció dels 42 nínxols i els accessos al cementeri, estem parlant d'un import de 30.000 euros. Nosaltres considerem ja un import quasi que molt ajustat per a poder construir els 42 nínxols. O sigui, no sabem del que estem parlant dels accessos. I després... en el que seria... Sí, després tornem a veure la Junta de Govern del 30 de maig, que el que seria la subvenció que tindria l'Ajuntament per a fer la restauració dels edificis municipals s'augmenta al doble de la quantitat. Clar, continuem sense saber per què... A més, no sabem com que se passa de 60.000 a 120.000 euros, perquè... si va ser perquè es va comunicar després per part de la Diputació o alguna cosa. I també passa el mateix en el que seria una subvenció que arriba per a el que seria per a conservatoris. Per al conservatori també estaríem parlant d'una subvenció de 120.000 euros.
Però també hem vist després, parlant dels decrets, que havia un decret que havia una aprovació d'una actuació per 60.000 euros de millora d'accessibilitat. És el que volíem saber. Estem parlant de coses diferents, aleshores, aleshores estem parlant de que en el conservatori s'hi va invertir 180.000 euros o està aquests 60.000 euros inclosos dins dels 120.000? I bé, però... aquestes són les preguntes que tenim. Per l'últim, que és un poquet el més liós, comença dient-li el tema de la subvenció de lo que és l'entorn de la casa consistorial i el conservatori, aquesta subvenció és bianual. Entonces, en un primer moment, el tope màxim per a demanar una subvenció era de 60.000 euros. El que passa és que des de la Diputació, al donar-se compte que era bianual, el que feren és que no havien multiplicat per dos aquest tope. Entonces, el tope màxim que eren de 60.000 euros passa a 120.000. Entonces, per això, aquests primers acords de 60.000 i després s'anulen, o sea, queden anul·lats aquests acords de 60.000 i se demana les dues coses per el valor de 120.000 euros, els dos projectes, el conservatori, pues, el millorar la façana i l'entorn de dins del conservatori, i el que sé per part de l'entorn de l'Ajuntament, pues, reparar coses de la Casa Palau, de l'edifici central, del teatre, de la Casa de la Palma. Pues, ahir hem englobat pues, deficiències que els tècnics pues, han pogut encontrar, millores d'accessibilitat també per a que entre dins d'això 120.000 euros de lo que és la casa consistorial. Una pregunta, l'Ajuntament sí. Té que ficar alguna cosa en el 100% de la Diputació? Sí, sí. Després, el tema del PEPOS dels 30.000 euros, dins d'aquests 30.000 euros és que no n'hi ha que fer tot un pavelló de nichos, sinó que, no sé si s'ha fijat en el cementeri que ja n'hi ha soleres fetes i tot, l'únic que és anar, o sigui, estem fent trams de nichos. L'anterior tram ens costa també aproximadament uns 30.000 euros, però crec que va ser en el 2011, per això potser no se'n recorda d'aquesta data. Pel que fa al tema de la façana de l'ICIO, pues és una cosa que està contemplant les exempcions de la Iglesia, li poden parecer bé o no, però estan ahí. I pel tema del canon de fraccionament és una cosa que que s'arregla normativa. És la mateixa normativa... Si vol comentar-ho la interventora, per això, o sea, quan ella ens diu que no es pot fraccionar, les coses no se fraccionen bé. Sí, la naturaleza del canon es un ingreso de derecho público y se le ha aplicado la misma normativa contemplada en la ordenanza fiscal general que tenemos para la concesión de aplazamientos y fraccionamientos. Pero la pregunta es, ¿el que no esté contemplado en el pliego me permite ese fraccionamiento? Porque al final era un canon que la empresa tenía que haber, teóricamente, depositado en el momento que era adjudicataria, ¿no? Entonces, al final, nosotros nos retrasamos en pagos porque no llegamos, O sea, la pregunta es, ¿el no estar contemplado en el pliego nos permite ese fraccionamiento? Entiendo que no, en el momento del devengo se ha liquidado, pero una vez liquidado se le aplica como ingreso de derecho público la normativa general de la contemplada en la ordenanza. De todas maneras, Valentín, hay otras empresas que están haciendo uso de instalaciones públicas y el canon sí que se les fracciona también. No es el único caso este. O sea, de lo que se trata es de dar facilidades a la empresa, al particular, para tanto que sea, si tiene que liquidar el canon, o la tasa, el impuesto, lo que sea. Sí, pero bueno, nosotros desde el punto de vista diferenciamos lo que es el vecino a la hora de pagar una serie de impuestos para facilitar lo que sería el pago de las obligaciones que tiene con el ayuntamiento. Y otra cosa es que cuando nosotros sacamos una prestación de servicios donde hay una serie de obligaciones por parte del contratista o del adjudicatario del servicio, en este caso también lo que tiene que primar es el interés del ayuntamiento porque obtiene un ingreso con el cual a lo mejor no podemos pagar en otro sitio. Entonces, si el vecino o la empresa tiene ese derecho, es que hay más empresas que tienen canons el ayuntamiento que también solicitan el fraccionamiento. El ayuntamiento también se lo concede. Bé, passem a senyor Melero. Sí, gràcies, senyor alcalde.
Volia preguntar-li el decret 309, 310 i 311 fan referència a una sèrie de sentències en contra de l'Ajuntament de Silla que han costat una sèrie de diners. En concret, pues, unes empreses, Bertolín, una ciutadana del poble i altres, en el cas del 311, varios ciutadans. Que ens explicarà un poc quan ens ha costat això i per què. Perquè el poble ja sapiguera un poc per on anem. I després també, a veure si ho trobem, n'hi ha el decret 361, n'hi ha una, es diu proposta d'Iberdrola i parla de la proposta que se l'ha fet a Iberdrola per part dels tècnics i en la resolució diu donar suport a l'informe tècnic que ha fet respecte a les demandes que li fa l'Ajuntament a Iberdrola per el tema de com han quedat espais de l'Alteró, etcètera, etcètera. La pregunta és per què, diguem, per què li donen suport, manifesten conformitat en l'informe del tècnic? N'hi ha algun problema en Iberdrola? S'ha manifestat en sentit contrari a el que nosaltres li demanem o alguna cosa? Bé, li comento l'últim, que és el d'Iberdrola. El tema és que per part de les agrupacions dels tècnics i Iberdrola arribaren a un acord en el qual pues el tema de lo que és la paralització d'espais, en la qual pues, tota l'obra d'il·luminació que t'haurien de fer pues, no se va fer, no se n'han anat uns mínims. L'Ajuntament dona el vistiplau a aquests mínims que s'han demanat, l'únic és que estem a l'espera de que Iberdrola conteste. Per això no sé si se'n recordarà que ajornarem 6 mesos el que és el tema de l'alter i el tema del ratxolar, però ja portem 2 mesos i el que és Iberdrola encara no ha contestat i tot és pressionar-lo per a que dictaminen i se vistiplau que li donaren l'Ajuntament, i mos consta que els tècnics d'Iberdrola ja han fet els seus informes i se ho han traslladat a l'òrgona competent d'Ixinter per a que facin la resolució, i a dia d'avui encara no han contestat. Pel que fa als 3 decrets, pues uno és un decret, és el tema de Bertolín, si se'n recorda, bueno, va ser la famosa adjudicació de les obres del Planet de final de la legislatura passada, en la qual pues, l'empresa que queda segon i que en teoria eren en els vistiplaus dels tècnics de l'oficina tècnica, el vistiplau dels tècnics de l'oficina tècnica, era la millor empresa que podia fer aquestes obres. Des de la Junta de Govern se va decidir que va ser una altra empresa, Fragecam, si bé vostè recordarà, la que se li adjudica a aquesta obra, i entonces pues, Bertolín mos tira en aquell dia el xugat de l'Ajuntament per no haver-li adjudicat aquesta obra. En el seu dia pues, va eixir la sentència favorable a aquesta empresa i la indemnització que li ha tingut que pagar l'Ajuntament de Silla a aquesta empresa per no fer l'obra ha sigut de 37.000 euros. Aleshores, podríem dir que en l'anterior legislatura vàrem adjudicar una obra a una empresa que no era la que havien d'haver adjudicat, i això ens ha costat 18.000 euros extra a l'Ajuntament, no? No, 37.000. 37.000 euros. 37.000 euros. I després, pues, el decret 310 és una sentència a una veïna que en el seu dia pues, des de l'anterior alcaldia pues, se li va donar el vistiplau per a que posara una reixa en el cantó del carrer Forç Planells, una reixa que pues, després d'unes reclamacions els tècnics varen veure que no corresponia perquè era una zona d'un vial públic, no era una propietat privada, i en la qual pues, se li va fer retirar. Evidentment, pues, si la veïna en la seva autorització en la mà li fan retirar la valla en els diners que li ha costat fer-la i tot, pues, evidentment pues, mos tira el xufat en aquell moment a l'Ajuntament. La sentència pues, no fa mort pues, i en aquesta sentència pues, li obliga l'Ajuntament a indemnitzar-la en 10.000 euros. I entonces, pues,
han tingut que pagar-li 10.000 euros. Ja, ja en portem 48.000, més 21.000 d'Adif. Correcte. Ja, anem ja per quasi 70, no? Anem a veure la tercera, a veure, però bueno, on arribem. Sí, i després està quina és? La de, esta és la de les cases de... Esta és la del pas del passatge mà, no? Esta és la del... Sí, la... el contenciós... Sí, sí, i la 311 és el contenciós que teníem per unes vivendes del passatge Mas. Eixa sentència és un poc, és un tuya mía, no? És, ells mos fan pagar a nosaltres, nosaltres a ells, i més o menys, si vol explicar el secretari, millor. En el contenciós que n'hi ha per el lo del passatge Mas, se van creuar diferents contenciosos, els propietaris contra l'Ajuntament i l'Ajuntament contra els propietaris, algun d'ells ha arribat al Supremo i en algun d'ells ha guanyat l'Ajuntament, en altre ha guanyat la propietat. En un han condemnat en costes a la propietat perquè li pagui l'Ajuntament i en altre han condemnat en costes a l'Ajuntament perquè li pagui a la propietat. Aquest és el pagament dels honoraris per part de l'Ajuntament per al contenciós ICE en el que ens van condemnar a pagar els honoraris. Que també són de 9.000 euros. I l'Ajuntament està en reclamació dels honoraris al seu favor. Bé, senyor Antonio. Sí, bona nit. Nosaltres, continuem la pregunta inicial del senyor Valentín sobre l'ICIO de la parròquia. La pregunta és de quines obres estem parlant? Perquè com anem a cobrar un ICIO per unes obres que no han començat, ni s'ha fet, ni estan plantejats? I si en esa mateixa, ja que s'ha donat pressa la Diputació o l'Església per demanar l'extensió, com està els 40.000 euros que se suposa que en via executiva la Diputació tindria que haver-la demanat també a l'Església per lo que sí que de veritat que ens deu i no ha pagat. Reduïssin vostès, i parlem després en un dels punts, la partida de la retirada o de la prestació del servei de grua. Només en fer el càlcul dels 3 mesos, la retirada de prestació del servei de grua, reduïssin vostès en vora 18.000 euros la partida. De l'any passat també la reduirem i s'han trobat que algunes factures o algunes hem tingut que pagar-les aquest any perquè no hi havia. Per tant, si anem per el mateix camí, perquè si multipliquem per 4 el que més o menys es costa un trimestre i li llevem els 18.000 euros que vostès resten, nois. A no ser que els que ja tinguin plantejats ajornar factures per a l'any 2015. Si o vostès han fet uns altres números o no van utilitzar-la en el mes de novembre o desembre perquè encaixi. En el bueno, era el decret, per si la servia, el 402. En el 422 a nosaltres ens estranya i voldríem saber si n'hi ha algun informe de legalitat de que això pot funcionar així. És a dir, tenim el pleit en l'empresa d'Hidraqua per la situació de la treballadora, i nosaltres, o vostès, en el decret de 442, donat que l'empresa no l'admiteix en el seu lloc de treball dins de l'empresa com a plantilla de l'Ajuntament, però formant part en el seu treball de l'empresa, en un decret vostè la reincorpora a un lloc de treball dins de l'Ajuntament. Si no, estarem tirant-nos pedres contra nosaltres mateixos a l'estar fent una feina en la nostra casa quan diguem que no toca. És a dir, com anem a reclamar o quin tipus de diners anem a reclamar si ja l'estem donant nosaltres una feina i l'hem dit a l'empresa que està treballant així, que està fent una tasca i que, per tant, bueno, que anem a reclamar. Hem anat este matí, hem passat per intervenció, perquè teníem entès que al voltant del dia 10 o 20 l'empresa tindria que haver pagat el trimestre de la treballadora per saber si, ja que venia a punt al plenari el punt que s'ha retirat, però bueno, per saber si l'empresa s'havia fet càrrec del seu pagament. A data d'avui no havia entrat, per tant, claro, ens han comentat també que cabia deixar uns quants dies més per si hi ha una tardança a nivell de bancs,
Però, clar, la, pues la pregunta se quedarà en l'aire. Si no ha pagat, què fem? Claro, perquè el plaç ja s'ha complit i nosaltres la tenim treballant en un altre lloc. Respecte de la cola, això seria decrets. En quant a la Junta de Govern, se parla de que s'han tret unes noves bases per a la nova adjudicació de l'escoleta infantil. La pregunta és si s'ha modificat alguna de les bases en relació a l'oferta que se va plantejar, el plec que se va fer farà un parell d'anys. Si n'hi ha hagut alguna variació en alguna de les bases i principalment per recordar-li una important, se suposa, per a aquest municipi, en quant a els preus, si s'han modificat els preus en relació a l'any passat i al cànon que li correspon a aquest ajuntament. Referir-te a les sentències, teníem algunes quantes preguntes, s'han comentat algunes, n'hi ha altres també molt curioses d'aquesta època, que cabria destacar, o la de vostès quan estaven governant fa més de 4 anys, i després a lo millor entrarem en el debat en el punt que toca. Però sí volíem saber d'algunes sentències la conseqüència política real i de legalitat que va tindre al nostre ajuntament. Me referís a les sentències... És l'acte de la Junta de Govern de la número 17, en què es parla bàsicament de 3 sentències. Li volem preguntar. Una és per la gespa artificial. L'empresa va recorrir el càrrec que nosaltres hi posàrem i, a més, l'Ajuntament des del principi i el jutjat ha fallat a favor. La pregunta és, i ara què van a fer vostès? Perquè l'Ajuntament ahir s'ha gastat 280.000 euros que podíem haver-se gastat en altres coses, i, per tant, què anem a fer a partir d'ahir? La segona és la que estava ahir, i és que el jugat també emeteix a tràmit, d'alguna manera, la retassació d'alguna part de determinades despeses de la Vega. La retassació, de nou, de la Vega. Això en què va, si ja està feta, si s'ha fet la nova, si s'està preparant, per a quan la tindran, i si no la tenen, quan pensen informar-nos els regidors? I això que suposaria per a les arques municipal i sobretot en el pleit que n'hi ha entre l'agrupació i l'Ajuntament. I la tercera és si vostès admeteixen alguna responsabilitat política en la sentència de, que està a l'última pàgina, de l'acomiadament de la persona que venia treballant en l'àrea de la dona i que des d'ací el criticaren durament perquè se llevà a aquesta persona. Resulta que la treballadora pues, té raó, per el que es veu. Nosaltres, o vostès, millor dit, la tirarem. És en base, si va ser vostès aconsellats jurídicament i què van a fer en aquests consells, si no van a ser aconsellats políticament o jurídicament, quina és la responsabilitat política de vostès que llevaren una persona sabent què podia passar en el 90% dels casos, aquesta situació, perquè ara tindrem que pagar-li 21.300 euros per una llavor que no ha fet i que si l'hagueren mantingut en el seu lloc de treball o d'altra manera, segurament haguera estat fent faena per a aquest municipi, per a l'àrea de la dona i per al servei social. La pregunta és si aquí tenen vostès alguna responsabilitat política en aquestes coses. I si vostès van a fer el mateix que farem amb el senyor Baixaule i en contenidors, donat que han tractat de posar l'aposta política al juzgat i judicialitzar la vida política, les decisions polítiques d'aquest poble, si vostès van a judicialitzar també aquesta postura. I algú de vostès és responsable també judicialment d'aquesta partida econòmica de 21.300 euros. Preguntàvem abans per els edificis catalogats, ja l'havien preguntat i l'han contestat, per tant, eliminem la resposta, però sí volem fer la reflexió de que ara preguntàvem per què s'ha passat de 60 a 120.000, perquè anem a eleccions i, per tant, té que haver obres en el carrer, contratacions i aquest tipus de coses. I com després no sabem qui estarà en la Diputació, qui estarà en els ajuntaments, pues, màniga àmplida i que se vegi alguna cosa que s'ha fet en aquests anys. La nostra pregunta i la inquietud és a partir de l'edifici del musical,
del conservatori. Perquè ens pareix esperpèntic que un govern que se suposa que va eliminar serveis que diu que són impropis, els diners públics, vaya a sufragar infraestructures d'algo que se suposa que va eliminar dels ajuntaments. A nosaltres, que no som molt ben pensats en el que vostès fan des de la Diputació ni en alguns altres llocs, quan plantejaven la primera obra de l'ascensor, claro, se plantejaven com és possible que de Diputació se planteja fer una obra en una infraestructura que teòricament no forma part del servei propi d'un ajuntament i se gasta allí 50.000 o 60.000 euros. Quan tenim edificis que si formen part de l'estructura d'aquest ajuntament i que no corren ningú perill per la nova reforma que vostès han fet de la reforma local, pensem en l'Ajuntament o pensem en la Casa de la Palma. Que la sorpresa és més majúscula encara quan se passa de 60 a 120.000 euros. La nostra pregunta i preocupació és si no n'hi ha en este poble donat l'aposta política que vostès han fet, que és retirar els serveis que diuen impropis als ajuntaments, per què no invertissin vostès esos 120.000 euros o la Diputació en llocs on no perillen després? O és que estan vostès preparant en diners públics les infraestructures per a després privatitzar-les? Claro, i no és mala la preocupació que des de les administracions públiques estiguem preparant unes infraestructures amb mobilitat, amb millors espais, invertint diners de tots, per a després demà, un any després, vindre així en la normativa i dir-nos a vostès no li competen el conservatori i per tant aquest servei el tinc jo, Diputació, que vaig oferir-lo a tal lloc. Perfecte. En diners públics estem preparant edificis per a serveis privats. Podem nosaltres, d'alguna manera, reinvertir aquests diners en altre lloc del municipi per evitar que això, que nosaltres temem, puga passar d'ací un parell d'anys? Mira, comença a dir-li pel final. I les subvencions són a conservatoris o entitats musicals. I entonces a aquestes subvencions se poden adherir entitats com l'Agrupació Musical La Lírica de Silla i el Conservatori Professional de Música de Silla. Per tant, la Diputació no sol és invertir en edificis públics, sinó en edificis d'entitats privades que fan el bé per la música d'esta comunitat valenciana. Jo sí que li pregaria que deixi de vendre-li la por als veïns de Silla de que el PP ho privatitza tot, de que va llevar tot, perquè així no ho han llevat quan no podíem, no han llevat res quan no podíem, i ara que afortunadament de l'Ajuntament comença a ressorgir, el PP no va tancar ningú servei públic. Estigues tranquil o intranquil. Jo en aquest cas estaria intranquil, perquè claro, no podem vendre la burra de que el PP tanca, el PP de Silla no tanca res, ni ha tancat res. El PP de Silla no ha tancat res quan no podia. S'han apretat el cinturó tots a muerte conforme han pogut. Desgraciadament el que ho ha pagat és el carrer, perquè desafortunadament pues, el que ha patit el manteniment de servei públic és les infraestructures del poble, que era uno dels dos camins que tenien que tirar, que podien tirar l'Ajuntament. O deixar el poble impecable en un bon servei de neteja, en unes bones infraestructures, parques impecables, de columpios, carrers ben asfaltats, i tancar tots els serveis públics o al revés. I el Partit Popular de Silla ha apostat aquesta legislatura per mantindre els serveis públics, tots els beneficis que ha tingut aquesta ciutadania d'aquest poble durant tants anys i més al seu pesar, perquè aquesta legislatura, jo sé que a vostè el PP tanca, li haguera vingut molt bé, però no ha sigut així. Afortunadament, no ha sigut així. Llavors, que vostè ara estiga maliciós de que l'Ajuntament
tornar a ressorgir i que poquet a poquet estem aconseguint dimensions, subvencions per a reparar carrers, per a reparar jardins i tot això, pues, han pogut subsistir esta legislatura mantenint els serveis públics. I si ens mantenim ara i ens mantindrem en un futur, que ho sàpiga. Pel que fa al tema de l'àrea de la dona, la sentència del jutge no ve ninguna sentència tan clara com la sentència de contenedors. Que un jutge li ordene o li recomani a l'Ajuntament de Silla que a la persona que ha dictat ese acte, que se li reclamen els diners. Això diu el jutge. Imagina si veu fort el jutge el que se va fer en contenedors. Que se li reclame, i això és l'altre. Llavors, no vull ficar en el mateix sac les dues sentències. No vull ficar en el sac les dues sentències. Pel que fa al tema de l'escolet infantil, li comentarà si ha hagut algun canvi de plecs. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, respecte al plec, no hi ha canvis substancials, l'únic que s'ha modificat és a nivell de la redacció perquè no hi hagueren dubtes, val? Però respecte al cànon, és el mateix cànon, etcètera, etcètera. Gràcies. Sí, és el mateix. Gràcies. Bé, pel que fa al tema de la grua, el tema de la grua, la partida era en 50.000 euros i durant aquest any, bueno, ja l'any anterior, se va produir un descens prou important de lo que és la recollida de vehicles. Des de l'Ajuntament s'estan arroplegant menys vehicles en la via pública i, per tant, pues, la partida no cal tindre-la al nivell que n'hi havia en el 2012. Les factures arriben tots els mesos i vostè pot comprovar les factures mensuals que ens arriben des de l'empresa que s'encarrega. El tema de la xespa artificial, pues, és un tema complicat perquè l'empresa crec que també està en concurs d'acreedors i tot, per tant, és un tema que és complicat poder reclamar-li a alguna empresa que saben que no va pagar, però ahí estem. El tema d'Hidràcua no té res que veure que les multes que li fiquem a Hidràcua és per no fer cas a l'Ajuntament. O sigui, si Hidràcua no vol tindre la treballadora treballant allí, és un problema d'ell. Nosaltres li estem donant utilitat, esperem que arribi a bon port. I el tema de l'ICIO, pues, el tema de l'ICIO, que era el que m'havia comentat, que no m'ha recordat. El tema de l'Església, en el seu dia... el tema de la façana de l'Església està molt avançat perquè fa poc que han recibit l'autorització que li faltava, que era des de la Conselleria de Cultura. Han sol·licitat preu a tres empreses perquè el projecte definitiu fins al mes d'abril no queda consensuat en la Conselleria de Cultura i s'ha demanat preu a les tres empreses. No sé si algun dia que ha pogut vindre per l'Ajuntament s'ha donat compte de que hi havia persones fijant-se en el que era la façana de l'Església i dalt de la terrassa d'allí de la Casa del Retorn. I llavors jo espero que ara el mes d'agost, perquè venen les festes i tot, però jo espero que només passi l'agost per part de l'Església, així no se m'han traslladat, comencen les obres. I el tema de lo que és el pago, pues, calculo que hauran sol·licitat el fraccionament corresponent en la Diputació. Sí? No, és que no, per entrar en ningú debat, que ja entrarem. És per a la retassació de la vega, en què podrà suposar el o perjudicar-nos d'alguna manera? Estàvem mirant, si vol, en la pròxima convenció informativa, o ho comentem, perquè és un poquet enfarragós, per això. Sí, senyor Andrés?
Sí, gràcies. Bona nit, senyor alcalde. Com és de costum, Espanya 2000, quan l'Ajuntament o els equips de govern que han anat passant per aquest Ajuntament contraten o fan algun tipus de gestió privada en algunes empreses, nosaltres pues, se preocupem de saber qui són aquestes empreses i de saber en quines condicions estan aquestes empreses. Perquè, clar, si són del poble, pues, te pots d'alguna manera ja assabentar de en quina situació està l'empresa, quina manera té de treballar i demés. Però si no són del poble, són desconegudes, pues, investiguem. I en el decret 453/2014 del 30 d'abril hi ha un nomenament de lletrat i procurador el qual fa una reclamació de pagament d'unes factures un tal José Vicente Montesinos Ramírez i Provestil. Bueno, pues este senyor està tancat per cofet, prevaricació, malversació de caudals públics i de fet continua encara en presó. Este és un contracte que feu la legislatura passada el senyor alcalde, Paco Baixauli, per a col·laborar amb la recaptació i inspecció tributària del nostre ajuntament. Feu una adjudicació a este senyor, a esta empresa, un senyor, una persona física i una empresa, per a que col·laborar en la recaptació i en la inspecció tributària dels impostos dels nostres veïns a un senyor que ara està tancat per inflar factures, que ara està tancat per malversar caudals públics i que ara està tancat per prevaricació. Vull dir en això que m'agradaria des d'ací que s'iniciara una investigació per part de l'Ajuntament per a saber este senyor que reclama, este senyor que està en presó i que reclama des de la presó unes factures al nostre Ajuntament, saber en quina situació vol cobrar aquestes factures, si aquestes factures que reclama este senyor i esta empresa són les quantitats legalment adequades que n'hi hauria que pagar-li, si feu algun servei, n'hi hauria que mirar directament si arribar a fer algun servei, perquè nosaltres recordem en la legislatura passada que la tasca, la faena de recaptació i inspecció de tributs la feia una empresa, la feia un banc, no me'n recordo si era Caixa de València, Banc de València, me pareix que era aquí, la Caixa de València, la Caixa feia esta faena, però per darrere l'anterior equip de govern firmava un contracte menor de servei de col·laboració, de recaptació i inspecció tributària en una empresa i un senyor que estan tancats per això que he dit, per engrossar factures, per prevaricació, malversació de caudals i demés. Això és pues, una més de les situacions que s'han trobat de la legislatura passada i m'agradaria que s'investigara si pot ser i si nosaltres pues, també podem ser part d'aquesta estafa que este senyor i esta empresa han anat fent als ajuntaments i que n'hi ha ajuntaments que també s'han vist embrutats per tal de que han facilitat l'onflada d'aquestes factures a esta empresa i a este senyor. Bueno, nosaltres ja en campanya electoral en esta legislatura venim dient pues, que n'hi hauria que d'alguna manera pues, destinar una part del PPOS, no? Vostès han pres decisions durant 3 anys a la seva manera i han pres decisions en les quals vostès pues, són responsables de lo que han decidit. I nosaltres, al igual que alguns grups de l'oposició, aconsellàvem a aquest equip de govern que destinara part del PPOS per tal d'arreglar, subsanar algunes zones de l'Avinguda Espioca que estaven en unes condicions deplorables. No? En unes condicions deplorables. Pues, no fem cas perquè això és part del polígono, això és tal. Nosaltres presentarem propostes relacionades en acords col·lectius en les agrupacions empresarials del nostre poble per tal de que ficant-hi un poquet de la seva part, un poquet de la nostra part, poguérem arribar a bon port
que siguiera un polígono atractiu en qüestions d'accessibilitat, que no ho és gens, i se trobem en que ara vostès tenen que pagar la indemnització a un cotxe, a un BMW, de 3.555 euros, quan la reparació que l'han hagut de fer posteriorment d'on ha hagut l'accident ha costat 2.451 euros. O sigui, finalment, això ha costat... El de la reparació? El de la reparació és el decret 455/2014. D'una part del PFOS, simplement, que nosaltres aconsellàvem des de principi de legislatura que una xicoteta part d'un PFOS, una insignificant quantitat de 2.000, 5.000 euros per a reparar, i fins que no hi ha hagut un accident i ens ha costat el triple, no hem sigut capaços d'arreglar. És una xicoteta recriminació que este grup fa a l'equip de govern. La indemnització està per ací, ara li diré mentre continue. Este decret que jo li he dit és el de l'actuació. Ara després li diré jo quin és el decret quan arribi de la indemnització. En respecte a la contestació que fan vostès o els tècnics a les al·legacions que se presenten referent al carrer d'Esforç en carrer Planeig, ixe cantó de ja una indemnització d'una execució de sentència que té aquest Ajuntament, que pagarà 10.500 euros més els interessos, ascendrà a quasi 14.000 euros, 12.000, 13.000, per ahir, presenten unes al·legacions les quals pues, he tingut, no sé si la sort de consultar aquestes al·legacions, però així la contestació que se dona per a seguir avant en l'autorització dels permisos d'obra menor no contesten en referència a les al·legacions que se presentaren. No? Se pregunten per unes portes, unes autoritzacions que vostè han donat per a col·locar unes portes en el que és una ampliació de l'edifici principal. Vostès esquiven un poquet el que és la contestació de lo que fan referència un document prou ampli d'unes al·legacions en eixe tram, i jo li vaig dir el plenari passat que alguns veïns de les immediacions tenien previst anar un poquet més allà, ja que vostès, pues, d'alguna manera, no havien sigut igual d'estrictes o igual de benevolents en uns que en altres, i segurament vagin a lo contenciós. D'ahir que jo li reprende que en el temps que tinguem per anar a lo contenciós, es pensen molt bé el que n'hi ha que fer i el que n'hi ha que fer allí. En relació a... una altra estimació de responsabilitat patrimonial, Francisco Manuel, a veure si és este el que jo li dia del cotxe BMW. No, este no és. Bueno, ja ha preguntat el portaveu del bloc sobre les execucions de sentència. Senyor del bloc, jo li tinc que dir que part d'aquestes execucions de sentència i aquestes indemnitzacions que hem hagut de pagar a empreses que no han fet res finalment, com passaren aquells 90.000 euros que pagaren per no haver ficat una ratxola per haver firmat un projecte en la legislatura passada, firmarem, no? que firmaren els que governaven en aquest moment. Aquestes execucions de sentència, la gran majoria, són part de l'eterna rivalitat entre els governs que han eixit i els que han entrat. Us fan, altres desfan, i aixina és com anem. I això és l'explicació real i l'explicació entendible de... Bé, en el cas d'insistir en una resolució de reclamació de responsabilitat patrimonial, en el qual jo he repetit en diversos plenaris que no s'havia, d'alguna manera, fet el cas necessari
i no s'havia estudiat a fons la situació d'aquest accident i d'aquests danys que se provoquen a aquesta veïna, vostè me contestava així en el plenari que aquesta persona no havia anat a denunciar. Vostè me contestava en el plenari... Vostè me contesta a mi que no havia anat a denunciar... Bueno, vostè me contesta a mi que perquè una persona més o menys coneguda d'aquesta persona que havia anat a testificar s'havia fet un reportatge fotogràfic, bueno, doncs vostès han indemnitzat a ser una persona en les mateixes característiques. I li ho vaig a dir. Figuren a l'expedient com proves documentals fotografies del lloc de l'incident. Igual que aquestes... Sí, este és el decret 307/2014 del 27 de març. Bueno, continue. Figuren a l'expedient com proves documentals fotografies del lloc de l'incident. Estes al·legacions i aquestes proves documentals inicialment presenten un reportatge fotogràfic en color per a que s'aprecien el deterioro i els desperfectes de la via pública. Informes mèdics dels danys personals i justificant de les despeses ocasionades amb el motiu de la caiguda. Lo mateix. Nosaltres, perquè al final s'han dirigit a nosaltres, però aquestes persones, en el seu parc de lesions, que adjuntaren a la petició formal per registre d'entrada, adjuntar també al reportatge fotogràfic de la caiguda. La prova testifical practicava acredita el lloc en què suposadament va ocórrer l'incident i la relació amb la deficiència del paviment de la vorera, idènticament igual, encara que la testimoni presenta relació d'amistat i parentesc amb la titular de l'expedient. Lo mateix que vostè me va contestar, els que eren els motius per al qual aquesta persona no se l'indemnitzava, se l'ha indemnitzat a aquesta persona per un valor de 3.503 euros. Jo, agarrant-li la paraula, ha anat este matí, he tornat a presentar les al·legacions per registre d'entrada i així té la còpia, per si les vol consultar. El document el té el tècnic encarregat d'aquests casos, Fernando, no diré el cognom, que és el que tramita tots aquests casos, i d'alguna manera ell té tota la documentació, tot el testimoniat, en fi, tot. Facin el favor de consultar, perquè, clar, aquestes persones contraten un abogat, venen un abogat, ja fan totes les gestions que tenen que fer, i entonces sí que s'estorna. Però el ciutadà que ve, ciutadà de peu, que no té el millor diners per gastar-se en un abogat i per amenitzar tots aquests fills, pues, no se li recolza. Jo m'agradaria, d'alguna manera, que se tingueren en compte aquestes qüestions. Bé, en el plenari de març, vostès aproven o voten en contra d'una moció que presenta el portaveu del grup Els Verds referent a l'anul·lació de la reforma de les administracions locals, a lo que nosaltres, el grup Espanya 2000, s'abstén. I vostès favoreixen que aquesta moció no s'aprove perquè és el mateix seu partit del govern central el que impulsa aquest tipus de reformes per a una finalitat concreta. El nostre grup s'abstén perquè en bona part creguem que les administracions es deuen reestructurar, seguir de la manera que estan vol dir seguir fent les coses mal, perquè si estigueren ben fetes no estaríem en la situació actual. I ara vostès s'acollen a una subvenció de 60 o 120.000 euros per a restaurar, reformar o millorar un conservatori que el seu partit diu que no podran tindre quan es fiqui en marxa o s'aplique estrictament el que aprovaren entre tots. Com quedem? Perquè la reforma de les administracions locals és molt clara en els criteris quan diu que els organismes autònoms
deficitaris tenen que anar fora. I vostès, havent aprovat aquesta llei, havent respaldat aquesta llei en aquest Ajuntament i votant en contra d'aquells que anaven en contra de la llei, s'acolleixen a restaurar algo que els diran en el moment arribe que no ho poden tindre. No ho entenem, la veritat. No ho entenem. Nosaltres no ho entenem. Vostè ha dit que és un servei públic i l'administració diu que és un servei impropi. I, a més de ser un servei impropi, és un organisme autònom. Així que són coses que nosaltres no arribem a digerir. Som d'idees firmes, nosaltres anem per un sol, no havent creat el que coneguem com els interessos polítics i d'alguna manera se mantenim firmes en el que diguem. No sé per què vostès ara mateix s'acolleixen a fer algo que després, en fi, vostès mateixa. En referent a empreses que vegem que realitzen certs serveis que sortixen d'articles i de material, en aquest cas deportiu, sempre en contra de lo que faria el grup Espanya 2000, empreses de fora. Hi haurà vegades que podran posar l'excusa i dir no, és que no hi ha empreses així en el poble les quals puguen participar en aquests contractes menors. Bueno, empreses de deports, tendes de deports, en el polígono hi ha dos fàbriques de material deportiu a tot nivell. Per què tenim que anar-se'n tan lluny a comprar coses pel nostre poble quan així en el nostre poble n'hi ha? Per què no donem oportunitats a les empreses locals? Referent a les ajudes no periòdiques, notem una milloria, però una milloria que encara no és substancial. Per a nosaltres no, perquè si se reparteixen 14 ajudes i 7 són pels de casa i 7 són pels de fora, segueix sent discriminatori pels de casa. Per què? Pues perquè els de fora representen un 10, un 11%, un 10, un 11% de la nostra població, i si vostè reparteix 6 ajudes i 6 ajudes, si traguem el coeficient, vostè està donant segurament un 36% més d'ajudes als de fora que als de casa. Jo per això està molt bé equiparar, perquè de l'última vegada que nosaltres es varen queixar que de 25 ajudes se n'havien donat 21 als de fora, sí, quan ho vàrem repassar l'altra vegada, ja s'ha dit que no havien estat, que ho havia fet la tele, en fi, mil excuses que tal. Havem notat una milloria, tenim que dir-ho, però no és la milloria que nosaltres exigim ni és la milloria que nosaltres posaríem en pràctica, evidentment, perquè segueix sent discriminatòria pel de casa i segueix sent favorable i més positiva pel de fora. El que a nosaltres pues, ens agradaria ajudar a tot el món, però en la situació actual, que no és possible ajudar a tot el món, pues, primer ajudem els de casa, evidentment. Vegem que últimament assista el decret al que jo li feia menció del BMW. És el decret, senyor alcalde, és el decret 384/214 del 16 d'abril, on un BMW matrícula tal, reclama 3.266 euros per un clot en el paviment de l'avinguda d'Espioca, que serà el clot que tots coneguem. Serà el mateix clot en el que tots pues, havent tingut algun susto més d'una vega. Esta persona, en principi, no se la volia indemnitzar, ha vengut en un abogat, li ha dit
Això és un paviment que és responsabilitat de l'Ajuntament i vostès tenen que pagar. I vostès han pagat. I vostès han pagat. I després d'haver pagat els 3.000... Després d'haver pagat els 3.266 euros, se n'han gastat 2.451 en reparar. Quan veníem aconsellant pues, que un PPOS, una xicoteta quantitat, pues, podien vostès... podrien vostès, pues, d'alguna manera, haver favorit haver favorit que això no passara, evidentment. Bé, en relació a... En relació també a les empreses, no seria més factible, no seria més factible inclús en totes les subvencions de contracte menor al qual estem acollint per arreglar camins, per arreglar camins rurals, per arreglar carrers del poble, seria convenient alentar als veïns del nostre poble a que crearen una cooperativa. O segurament jo conec a més d'una persona del nostre poble que té màquines i té empresa per a poder reparar estos trams que s'estan reparant i aquestes subvencions a les quals estem acollint que són de contracte menor. Però no, com sempre, se n'anem a una empresa que es diu Proena, que no està fiscalitzant Silla i que comporta la seva plantilla de treballadors no són de Silla, i també tenim a Ecocivil, crec que és, la qual no és una empresa tampoc fiscalitzant Silla. Quan ve a treballar a la Silla, porta les plantilles de fora també, no donem oportunitat als treballadors, però sí que quan contratem per part de l'Ajuntament, contractem sobretot per a sectors no productius. Contratem per a sectors no productius el que nosaltres creguem i el que vostès també han opinat en més d'una ocasió, que són sobredimensions del personal en l'Ajuntament, però per als sectors productius i per a les tasques més necessàries contratem a empreses de fora que porten a les plantilles de fora i que no donem oportunitat ni a les empreses locals ni als treballadors que estan en paro en el poble que estem rosant el 27 o el 28%. Jo sé que no els agrada, no? Que repassem tots els decrets d'alcaldia, totes les juntes de govern local, però nosaltres estem per això. Nosaltres estem per a controlar el que estan fent, el que estan gestionant i per a dir de quina manera ho faríem nosaltres per tal de que la gent del poble pues, poguera participar un poc més directament en tot allò que se desprèn des de l'Ajuntament. I això és la nostra coherència. De fet, per a no seguir més rato, me vaig a deixar entre 7 i 8 decrets més que podríem estar així machacant i que podríem d'alguna manera donar-los a que rendisquen comptes, perquè és que n'hi ha molts, alguns no afecten a vostès, venen de la legislatura passada, però altres jo crec que són millorables. Altres jo crec que haurien de ser consultables i altres no haurien de ser, per dir-ho unilateralment, que només que prenguin les decisions el seu partit, perquè se troben en que arribem així i tenim per dir, per redir i per reprendre. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo en aquesta última intervenció, en l'últim que ha dit ja m'ha quedat al·lucinat. O sigui, vostè vol que quatre veïns del poble ens juntem, montem una empresa d'asfalt, comprem la maquinària per asfaltar quatre clos del poble i quan es tinguem asfaltats desfem l'empresa, no? O sigui, Jo crec que quan tu no parles, està molt bé fer la demagògia i dir que tot per los de Silla, està molt bé, però parle en coherència i entrellat, perquè si no al final la gent no se creu el que parla. Està molt bé que me diga que per comprar un paquet de folios anem a les empreses de Silla, que per comprar una bombilla anem a una empresa de Silla, però per fer un asfaltar un carrer
que se junten quatre amics del poble, monten una empresa, compren una màquina asfaltadora i asfalten el carrer. Va, per l'amor de Déu, sigam, parlem entrellat. Home, és que estaria molt bé que me diguera vostè que en l'adjudicació dels nichos del cementeri critique que li han donat una empresa de fora, que ja ha vist com vostè no ha parlat de nichos del cementeri, a que li han demanat ofertes a tres empreses del poble. Per què? Perquè empreses del poble poden fer els nichos del cementeri. I per això una empresa del poble s'ha quedat l'obra de nichos del cementeri. Però és que empreses asfaltadores de carrers no n'hi ha en el poble. Si vostè ne troba una o troba quatre amics que se'n vulguin muntar una i que tot tinguin tots els permisos i en una setmana agarren, compren màquines, tinguin tots els certificats que tenen que tindre per a fer obra pública, vostè mos la porta i en seguida la convidarem a la licitació. Però a mi faig demagogia en això, és que sempre estem igual en el tema de l'asfalt. Sí. Critiquem si haguérem adjudicat els nichos del cementeri una empresa de fora. Però vostè veu com no ho diu? Per què? Perquè se ho ha quedat una empresa del poble. Però voler tirar-me en el tema de l'asfalt és que sempre estem igual, sí. Sí. El tema del conservatori s'ha demanat la subvenció. Que se demanen subvencions no volen dir que te les donen. És que si no les hagueren demanat, segur que vostès hagueren criticat que no les han demanat i que les ha demanat el poble del costat. L'any passat, la subvenció del tema de lo que és l'entorn de la casa consistorial, la demanarem. El mateix projecte l'han passat enguany, perquè no mos el varen concedir. Doncs enguany ho han tornat a demanar. Això no vol dir que te donen les subvencions. A més, si mos la donen pel conservatori, doncs ja està feta la millora. El conservatori no tenia ascensor, la gent tenia que pujar les escales, persones en algun tipus de malaltia per alguna trencaura de cames o tinguin que anar en caire de rodes o alguna cosa, no podien pujar. Pues ja han aconseguit la subvenció per a ficar l'ascensor. Pues, li estic contestant. Que se demanen les subvencions no vol dir que no... Què és el que m'ha dit? Jo li he preguntat per què aprova una reforma de l'administració local que li prohibeix actuar sobre organismes autònoms, per què ho aprova i per què ho impulsa el seu partit i després acudeix a subvencions per a millorar-lo i per a mantindre-lo, perquè m'imagino que si vol fer aquest tipus d'inversions que voldrà mantindre-lo obert. Què té que veure una cosa en l'altra? Que té que veure adequar un edifici municipal en una llei que ha tret de l'Estat? És que no puc entendre. Entonces, si per exemple demà tingueren que tancar aquest edifici, si d'ací un any tingueren que tancar-lo, si demà es trenca l'ascensor, no l'arreglem? El deixem per arreglar fins l'any que ve? No té res que veure una cosa en l'altra. Dic jo. Pel tema que comentava vostè de les indemnitzacions tenim una franquícia. Cada que foren de 10.000 euros, la franquícia crec que són de 500, 300, 600 euros són les franquícies que tenim. Encara que vostè veja tot el que passa de 600 euros, no ho paga l'Ajuntament, ho paga l'assegurança. Perquè no està avalat per els informes tècnics. Jo m'està llegint d'esta última que m'ha dit. Vostè aquella que me va dir encara no me l'ha ensenyat per poder, ixa és la que me va dir, però ixa serà la coletilla final, no tota l'exposició de fets. Tota la documentació, exposició de fets, reportatge fotogràfic, part de lesions i demés. El mes passat quedarem vostè a mirar-ho i no ho han mirat. De totes maneres, durant esta setmana, si vols, assentem i ho mirem. Però ja li dic que si no li ho han acceptat és perquè no estava avalat per els tècnics. L'altra persona que m'està veient m'està llegint per damunt i està avalat per els informes tècnics i per això és tècnic... Sí, home. Ho ha vist jo, ho ha estat mirant per damunt i fica que és el aparellador municipal dona constància de les deficiències del paviment.
Ah, no, ja li dic que ho mirem, no anem a entrar ara en debat, però ja li dic, si no, jo el que li vaig dir en el pleno passat és que si no està avalat per els informes tècnics, encara que vinga en un amic, que no, això és el que li vaig dir. No que no li feren cas a el que diguin ells, sinó que va fer-li cas a aquesta persona en el moment de que passe, té que avisar a la policia o té que vindre i dir-li al tècnic per a que el tècnic ho corrobore. Això és el que li vaig dir en el pleno passat. I pel que fa al tema d'aquestes factures que vostè ha comentat en el primer moment d'aquesta persona, aquesta persona és que ens reclama unes factures per un servici que des de l'Ajuntament li diguem que no ha prestat i, per tant, les factures que ens presenta pues, li les rechacem i ja està, i li diguem que no procedís al pagament d'aquestes factures. I bé, jo crec que ja l'he comentat tot. Pues passem ja al punt número 3 d'assumptes del punt número 3-1, que és liquidació del pressupost 2013, donar compte. Senyora secretària, senyora interventora. Pasado 31 de marzo se aprobó el decreto 338/2014 que aprobaba la liquidación del presupuesto 2013 correspondiente al Ayuntamiento de Silla y a su organismo autónomo, de donde se desprende el resultado presupuestario ajustado positivo por parte del Ayuntamiento de 2.145.807,78. Del organismo autónomo, un resultado presupuestario ajustado positivo de 38.587,43 y respecto al remanente de tesorería a 31 de diciembre de 2013, respecto al Ayuntamiento de Silla, se concluye con un remanente de tesorería para gastos generales negativo de menos 629.295,45. Y del organismo autónomo, un remanente de tesorería positivo para gastos generales de 36.509,51. Vale, muchas gracias. ¿Me voy? ¿Sí, Antonio? Sí, era una pregunta. Una pregunta para que intervenga, bueno, el que voy de vostès. Claro, almenys vostès entraran a l'Ajuntament i el dia següent varen publicar una carta per tota la casa del poble dient el mal que estava i la ruïna econòmica i tal. Suposa que si a dia d'avui el remanent de tesoreria l'haguera així positiu, doncs a la mort tenim una altra carta de nou en la bústia explicant-ho. La pregunta és per què vostès s'han gastat més de lo que teníem i per què n'hi ha un remanent, si no és així, no ho expliquem, per què n'hi ha un remanent de tesoreria negatiu de 630.000 euros. Vol dir que vostès s'han gastat per damunt de les seues possibilitats? Si a més, quan es parlaven de que, o se parlava a la comissió de que hi havia unes 450.000, 500.000 euros encara de factures pendents de l'any passat i en la incorporació que fan vostès, en la incorporació del remanent de crèdit, es parla d'1.350.000, si d'ahir descomptem pues, uns 500.000 euros, que suposa 600.000 que ens dona o que us diuen la conselleria, perquè l'Estat sí que està al dia, pues, estaríem parlant de que vostès han fet un increment, vamos, un remanent de crèdit de vora 100.000 euros. Que si tocara caixa avui no sabríem de d'on anem a treure-los. La idea és com van a fer vostès front a un remanent de tesoreria de 650.000 euros i una incorporació de crèdit de vora 800.000. Si en res, si en caixa no tenim un duro. Sí, senyor regidor. Bona nit. Bueno, sí, de lo que es tracta és de dir la gestió de l'Ajuntament. O sea, si nosaltres agarrem el que és l'històric de l'Ajuntament, l'Ajuntament està en molt millor situació de lo que ja va, per exemple, des de respecte al 2008, per exemple. Entonces, nosaltres, com ja ha dit la interventora, tenim un resultat pressupostari de 2.145.000 euros. El resultat pressupostari és el que marca la gestió de l'any 2013 en concret.
Entonces, ixe any, la gestió que ha fet aquest equip de govern ha aconseguit obtindre ixe resultat, el resultat positiu. El remanent negatiu al que fa referència, el remanent negatiu el que està fent és l'històric. El remanent negatiu el que ens està és traslladant tot l'històric de lo que està acumulat en l'Ajuntament de Silla. Tots els deutes, n'hi ha tres reconeguts per l'Ajuntament i n'hi ha unes obligacions pendents de l'Ajuntament. Totes obligacions pendents que apareixen així, que ens fan que tinguem un resultat negatiu de 600 i pico mil euros, és perquè tenim així pagos que té que fer l'Ajuntament que venen pues, d'anys enrere. Entonces, això és el que ens està obligant o que provoca que tinguem aquest resultat negatiu. Afegir també que crec que és important que des del Ministeri aquest any n'hi ha una partida en el, quan s'obté aquest remanent de caixa, n'hi ha una partida que és la morositat. Fins ara nosaltres la morositat, com s'ha anat calculant any tras any, hem tingut un resultat que any en any s'ha anat millorant. Este any en concret han modificat una de les, la principal raó de que aquest ajuntament tinga un remanent negatiu és perquè s'ha modificat el càlcul d'aquesta morositat. Si no s'haurà modificat el càlcul de la morositat, l'Ajuntament de Silla este any haurà tingut un resultat positiu de 6.000-7.000 euros. Per el que respecta al tema de tesoreria, sí que és de veres que nosaltres el principal problema que té l'Ajuntament és un problema de tesoreria. Això no vol dir que s'estan acumulant factures ahí pendents i que no s'estan pagant. O sigui, nosaltres sí que estem, i aquesta austeritat que estem incorporant a l'Ajuntament, el que estem és controlant molt bé el que són els gastos, els ingressos estan controlats, hem millorat el que és la recaptació de tots els impostos i tots els tributs, i això és el que ens està permetent portar a l'Ajuntament traguent-lo de la situació en la que es trobava quan l'agarrarem el 2011. Si vostès analitzen els remanents negatius, o sigui, l'Ajuntament de Silla, els remanents des del 2008, per exemple, estem en remanents negatius. I ja li dic, este any, si no s'haverà canviat aquesta fórmula de càlcul de morositat, nosaltres este any a l'Ajuntament de Silla tindria ja remanent positiu. Resultats pressupostaris, que ja li dic que és la gestió d'aquest any, la gestió que s'està fent des d'aquest equip de govern, el 2008 que li dic que li fiqui, per exemple, sempre han tingut resultat negatiu, menys en el 2010, però després en tots els anys han tingut resultats negatius. És en el 2012 quan aquest Ajuntament ja obté un resultat positiu de 2.464.000 euros i aquest any de 2.145.000 euros. Què estem fent? El que estem fent és contenent els gastos en base als ingressos que té l'Ajuntament. No estem gastant-se més del que tenim en l'Ajuntament. Al mateix temps, estem complint en totes les regles que s'està marcant el Ministeri d'estabilitat pressupostària, la regla de la despesa i mantenint l'equilibri pressupostari. Per tant, la gestió és la gestió que estem fent en els recursos que tenim és perfecta. O sigui, el principal problema que hem tingut és el fet de no tindre aprovat aquest pla d'ajust que anava en el tema del Real Decret de Pagament a Proveïdors, el fet de no tindre aquest ajuntament aquest pla d'ajust aprovat ens està retenint el 50% de la participació de tributs de l'Estat i aquest 50% és el que ens està ofegant a l'Ajuntament. Si tinguérem aquest 50% d'ingressos mensualment, l'Ajuntament sí que li puc dir que estaríem complint la regla de pagament a proveïdors a 30 dies. Ja. Les factures que s'estan acumulant l'estaríem liquidant dia a dia. Què passa? Així, ara, estem en una situació de que fins a octubre-novembre del 2015 és quan s'acaba tot el tema d'aquesta retenció i a partir d'aquest moment pues, torna a tindre en caixa l'Ajuntament els 3 milions i pico que està rebent de l'Estat. Per això li dic, s'estan acumulant factures, ja li dic, me feia referència a factures, per exemple, de l'any passat. Realment, de l'any passat no s'han quedat pràcticament factures en OPES o, diguem, de calaix.
Els 500 i pico mil euros, com comentàvem l'altre dia, fan referència als interessos de bancs, que com a conseqüència de la modificació dels interessos l'Ajuntament tenia que pagar de més en quotes d'interessos i les quotes sobretot les quotes d'interessos de préstecs. I un càlcul ràpid que estàvem fent aquesta setmana, pràcticament les factures que teníem sense crèdit venien a ser per un import de 2.500-3.000 euros és el que es quedaria en aquests moments per reconèixer de factures sense crèdit. Ja dic que hem estat a punt de, perquè vam veure el dia següent, es ficarem en el llistat i controlant factura per factura, estarem a punt de portar-ho sí, en el pròxim punt de la modificació de crèdit, però vist que no s'havia tractat en la comissió, ho deixarem per més endavant. Però li dic, així s'han estat acumulant, tots sabem, factures d'any enrere de moltíssims diners. Ja sabem que potser estàvem parlant de 2 milions d'euros de factures fora de pressupost. I ara ja es dic, o sea, 2.500 euros tenien un valor de factures per a pendents de reconeixement. La resta de factures han entrat totes en el pressupost del 2013. Entonces, l'únic que em resta dir que la gestió d'aquest equip de govern sí que estem portant-la, jo diria que bé, en els recursos que tenim. S'està intentant també pagar a tots els proveïdors, que fins ara ja es dic que quan arribarem els proveïdors no donaven servici a aquest Ajuntament. I ara tenim eixe proveïdor que ens està també ajudant a finançar el que és el deute, però tot el proveïdor que està entrant en l'Ajuntament està cobrant i estem mantenint-los, no estan acumulant-se les factures en el que és en l'Ajuntament. Per tant, sí que es dic que seguint en aquesta línia que estem fent, ja es dic que per supost que el pressupost, si se segueix en aquesta línia, el pressupost del 2015, este que tancaríem en el que és la nostra legislatura, a maig del 2015 l'Ajuntament tancaria en resultat pressupostari positiu i remanent positius. Gràcies. Sí, senyor Melero. Perdona que insistisca, senyor Marcos, però així en la liquidació del pressupost que se'ns entrega, les obligacions pendents a 31 de desembre es parla d'un milió 360.000 euros, no sé si això s'ha millorat o no en els 6 mesos que portem de 2014, però sí que voldria que me diguera, a banda d'este milió 350.000, quines són les factures que a hores d'ara tenim no reconegudes que haurem de reconèixer un dia o altre, el montant total. Vostè així ne reconeix 1.350.000 a 31 de desembre, que no sé ara exactament quan serà, i quantes són exactament les que tenim per reconèixer? Avui en portem algunes per reconèixer, però n'hi ha moltes més. Per reconèixer, d'aquest milió i pico que hi ha, estaríem en que 1.100.000 euros estarien ja incloses en el que és el Real Decret de Pagament a Proveïdors. Val? Per tant, estaríem pendent, sumava, crec que venia a ser, estem parlant en factures en crèdit. No quedaria ja després, bueno, me corregís la interventora, li diu els datos concrets. A ver, facturas sin crédito hay 2.554.578,20, de los cuales, pues, de los 517.000 que se quedaron sin crédito en el 2013, si recordáis, la mayor parte, 468.000, ha sido deuda financiera, ha sido la deuda de los bancos, que sí que se ha pagado, pero no ha tenido el crédito. Lo cual, solamente del 2013, queda pendiente de pago y pendiente de reconocer 55.966,55. De los 2 millones que arrastramos de ejercicios anteriores, se pagó a proveedores, pagado a YAI, de esos 2 millones, 1.562.000. Entre deuda de bancos, que también se pagó, y Real Decreto de Proveedores. Con lo cual, arrastrado de ejercicios anteriores de esos 2 millones, está no pagado 475.000. Eso es el resumen total desglosado. Molt bé, gràcies. Bé, doncs passem al punt número 3.2. És modificació plenària del pressupost 1/2014, contracte de millora d'eficiència energètica. Aprovació inicial. Senyor secretari. Sí, una acusació, alcalde. Sí. Per una qüestió de forma,
no hauria de ser primerament el 3.3, perquè nosaltres en, en la mateixa proposta que se faci, se diu, quan se parla d'un import determinat, se diu que hauria de ser previ l'aprovació de l'expedient de reconeixement de crèdit. Clar, nosaltres el portem després. Que se la mateixa proposta que se vostè sí, però que t'està dit. Ah, vale. Sí. Que la, és al revés, per aprovar el reconeixement extrajudicial, parte del crèdit correspondent a les factures de Marinador necessita l'aprovació prèvia del crèdit extraordinari. Ah, vale. Per això se lleva, aunque tienen que ver, primero se aprueba y cuando ya estuviera de crédito definitivo se produciría el reconocimiento firme. O sea, el reconocimiento previo, vale, como fica así, previa aprobación del expediente de reconocimiento de crédito. Teóricamente, fica ahí en la propuesta, ¿eh? No, yo es lo que, si digo en que se hiciera, ¿eh? No había ningún problema. Pero en la misma propuesta que se porta, se dice que es previa la aprobación del expediente de reconocimiento de crédito. El punt segon? No. ¿Dónde llevas la cosa? Sí, ese. Condicionant el reconeixement dels crèdits referits a les factures emeses en el 2013 per Marinador per import de 7.207 a l'aprovació definitiva de l'expedient de crèdit extraordinari. I, per tant, el crèdit extraordinari és el punt d'abans. El punt anterior. No sé lo que estás leyendo, Valentín. En la proposta que porta l'alcaldia, fica crèdit destinat a l'estalvi 2013, 7.207,91, prèvia aprovació de l'expedient de reconeixement de crèdit. És la mateixa, però bueno, és una qüestió... Queda aclarat, senyor secretari. La proposta d'acord del punt 3.2 diu així. Primer, incoar expedient de modificació pressupostària per suplements de crèdits en les aplicacions pressupostàries que es detallen per import de 18.697,43 €. Segon, finançar les expressades modificacions de la manera que seguidament s'indica per aquest mateix import. I tercer, demanar la intervenció que informe sobre la legalitat de la modificació de crèdits. Sí, com va relacionar? No va llegir el punt 3.3 també. I la proposta d'acord del punt 3.3 diu així. Primer, alçar el reparo formulat per intervenció en relació a les factures que figuren en el llistat adjunt referides a la prestació del servei d'assistència lletrada. Segon, aprovar l'expedient 1/2014 del reconeixement de crèdits adquirit per la corporació derivats d'adquisicions, obres i serveis procedents d'exercicis anteriors, ja que són serveis realment prestats i justificats per un valor de 41.130,08 €, segons el desglossament del quadre adjunt, i aplicar els crèdits al pressupost vigent d'acord amb l'article 23 del Reial Decret 781/1986,
condicionat al reconeixement dels crèdits referits a les factures emeses en el 2013 per Marina d'Or Energies Renovables S.A. per import de 7.216,91 euros a l'aprovació definitiva de l'expedient de crèdit extraordinari 1/2014. Tercer, notificar aquest acord als departaments d'intervenció i tesoreria. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Sí, sí, preguntes. Entenem que si aquestes quantitats sol·liciten una modificació en el pressupost o una modificació extrajudicial, entenem que estem parlant d'uns diners que són de recursos propis. No són diners d'acollir-se a ninguna subvenció, per tal de l'eficiència. Són de subvenció? Són de recursos propis, no? I la pregunta que jo li faig és ixa, que me conteste, i si són de recursos propis de l'Ajuntament, podria també contestar-me si no n'hi ha empreses en el poble que s'encarreguen de treballar en l'eficiència energètica? Perquè vostè me contestarà ara, però jo li diré primer que sí que n'hi ha empreses i de molt bon nom en la nostra localitat que s'encarreguen de fer programes d'eficiència energètica i que, a més de ser eficients en aquest tipus de faenes, també s'encarreguen d'instal·lar bombetes de LED en els contrats que van arreplegant i són del poble i fiscalitzats. Això volia... La part d'energies renovables és una subvenció de la Diputació. Per tant, n'hi ha que acollir-se a les dues o tres empreses que marcava la Diputació de València. Això és una subvenció. El que no és una subvenció és la part de lletrats. Per això li dia sí i no. La part de les factures dels abogats. Això no és la subvenció. No sé, n'hi ha una part que sí que em va una part que va condicionar a una subvenció, que és la part de 7.000 euros de les energies renovables, i l'altra no, que és l'ahorro i se bombi, la subvenció és i la bombilla que té vostè damunt. Aquesta empresa mos subministra les bombilles a canvi de l'ahorro de la factura de la llum. Això és la subvenció en la qual costava la Diputació, però tenies que acollir-te a les bombilles que te marcava la Diputació. No podies elegir ninguna empresa, només que les que te diguera la Diputació. Sí. Molt bé. Sí, senyor Melero. Gràcies. No, estic un poc confós. Si estem tractant el 2-3 o el 3... El 3-2? El 2. El 2 a l'hora i després vale, ja votarem. Aleshores li pregunto el que jo volia. Anem a fer així un reconeixement estatutitzal de crèdit, el primer que fem en el 2014 i crec que un dels primers que fem en tota la legislatura. I apareix així reconeixement per, no sé si arriba a 10.000 i pico euros, un poc més, a un lletrat que li diu Manuel Mata Gómez, per una sèrie de procediments i de més. Jo voldria, perquè s'enterarà el poble, i ho tinguin tots clar, quants diners li portem pagats al senyor Manuel Mata Gómez, quants anem a reconèixer-li avui, ja he dit jo que són un poc més de 10.000, i quants mos en queden encara per pagar-li al senyor Manuel Mata Gómez, entre aquestes factures que abans li preguntava, que haurem de reconèixer un dia o altre, que seran de 500.000 euros que n'hi ha en un caixó. Sí, senyor regidor. Val, pues, Manuel Mata presenta factures en el 2011 per valor de 147.763 euros. En el Real Decret de Pagament a Proveïdors li s'han liquidat 112.000 euros. Val? I això era la primera fase de factures que hem rebut i ara després ens presenta una altra sèrie de factures per valor de 240.000 euros. D'aixòs 240.000 euros, negociant en aquesta persona, fem una quita i mos factura 180.000 euros. Fem una quita d'un 25%. I ara ell emitix factures per valor de 180.000 euros. Això està ahí, les factures estan reconegudes. Nosaltres s'assentem altra volta en ell per a negociar
i estem en un altre procés de que té que... Diguem que això és una barbaritat, tot el que està facturant este home, que ha facturat a l'Ajuntament, i estem en un procés també de quita. En eixa quita arribem també, fem un descompte de 33% i arribem a, en aquests moments, n'hi haurien reconeguts, a part, 120.000 euros. D'això 120.000 euros, el que portem així ara són 20.300 euros. No ho portem tot, perquè és impossible portar tota aquesta quantitat. Nosaltres el que portem és aquests 20.000 euros perquè ens servisca per a liquidar-li i pagar-li i veure de quina manera podem seguir negociant i podem seguir baixant aquest deute que té l'Ajuntament en aquesta persona. Per tant, facturats al voltant de 400.000 euros el que ens ha facturat Manuel Mata. A part, ara parlem, doncs, n'hi ha una altra advocada que també estem parlant de 86.000 euros. Entonces, nosaltres, d'EU, anem a reconèixer, de Manuel Mata anem a reconèixer avui així, estem reconeguent 20.300 euros i de l'altra advocada estem reconeguent 13.300 euros. Sí, senyor Antonio. Si era per a veure si estàvem bé a l'hora d'iniciar després el debat, és... Parlem d'una inversió de la qual el ple no tenia coneixement i, per tant, ha d'aprovar l'acte plenari. I després estarem aprovant un reconeixement de crèdits només en una partida d'aquesta inversió, que són els 7.000 euros, perquè se corresponen amb l'any anterior i això és el reconeixement, a pesar que les partides són les d'aquest any. Bé. Passem a intervencions. Per concretar-li, el reconeixement extrajudicial que portem són 41.000 euros, que són 34.000 que venen a ser dels advocats, i 7.200 que fan referència a l'any 2013 de les factures d'eficiència energètica. Intervencions, senyor Valentín. Sí. Buenas noches, señor alcalde. Nosotros no hemos intervenido en el punto anterior en cuanto a la liquidación porque veíamos que los tres puntos podían estar relacionados. Se nos dice continuamente, se nos repite que esta corporación, este ayuntamiento, no está gastando más de lo que tiene, que no hay facturas en el cajón y que este ayuntamiento, este equipo de gobierno, no firma ninguna factura que no haya pasado los procedimientos administrativos de contratación que corresponden. Y eso se nos repite una y otra vez. Y además se busca la manera de poner en evidencia en lo mal que lo hacía la anterior corporación, en este caso con Baixauli, diciendo de que venimos a un procedimiento extrajudicial de crédito con una serie de abogados, con unos importes aproximadamente de 180.000 euros que quedarían pendientes, 160.000, porque el señor Baixauli se dedicaba a encargar servicios sin ningún tipo de contrato. También es cierto que tenemos otro abogado, en este caso una abogada, que no viene de la época de Baixauli, sino que viene de la época del cuatripartito, que volvemos a repetir lo mismo, pero, señor alcalde y señor concejal de Hacienda, yo ya dejo de creerme las palabras de que esta corporación se esté gastando lo que tiene y que no haya ninguna factura en el cajón, porque en el mismo procedimiento extrajudicial de reconocimiento de crédito traemos un servicio que esta corporación ha firmado un contrato sin tener la disponibilidad de crédito. Por tanto, al margen de la ley, esta corporación sigue firmando contratos como lo han hecho los sucesivos gobiernos. Y es el problema que venimos denunciando continuamente, que luego aparecen facturas en los cajones donde las liquidaciones que se nos presentan son falsas. Y son falsas porque nunca tenemos la seguridad de que se nos esté diciendo los números tal y como son, que se nos esté diciendo la realidad. Y en este caso, lo más gravoso es que el convenio es con la Diputación y firmamos un convenio con la Diputación donde la Diputación, si aquí miramos para otro lado, en la Diputación se vuelve a hacer lo mismo, un convenio marco donde el Ayuntamiento dice que no tiene dinero, por tanto, no dice que lo tiene, firmamos un convenio marco, firmamos un contrato, se hacen unas inversiones que lo obliga a este ayuntamiento a tener que pagar a lo largo de 5 años aproximadamente 60.000 euros. 60.000 euros que no tenemos y es lo que venimos aquí a reconocer. A una empresa, Marinador, que trabaja en la Diputación,
que hasta hace bien poco se dedicaba a viaje y a turismo y ahora se dedica a las energías renovables. Pues sí, eso es lo que venimos haciendo en esta corporación. Y es lo que hemos venido denunciando, que el señor Baisauli y el anterior gobierno con el cuatripartito hacía, y era lo que era el agujero de este ayuntamiento, y es que seguimos haciéndolo. Por tanto, los números que se nos presentan, señor alcalde, son falsos y no dan credibilidad, porque es que en la misma comisión de Hacienda que estuvimos preguntando previamente al punto del procedimiento de reconocimiento extrajudicial de crédito, se nos decía que cumplíamos todos los procedimientos administrativos. Entonces, que alguien me explique cómo venimos aquí ahora, donde traemos tres reconocimientos extrajudicial de créditos con tres servicios que se prestan, donde uno corresponde al cuatripartito, el otro corresponde al señor Baisauli y este tercero corresponde al actual equipo gobierno. Por tanto, los errores y los defectos que se han venido cometiendo a lo largo en este ayuntamiento se siguen reproduciendo y se sigue gastando por encima de lo que tenemos. Se siguen encargando servicios al margen de los procedimientos que marcan las leyes, la ley de contratos. Y eso no puede ser. No puede ser porque si no las liquidaciones y los números con los que se trabaja y se nos da no reflejan la realidad. Continuamente preguntamos cuántas son las facturas que hay en el cajón. Y ahora aquí aparecen 60.000 euros. Mi pregunta es, ¿cuántas más van a aparecer? Muchas gracias, señor Melero. Sí, don nosaltres no votarem a favor d'aquest reconeixement de factures. Primera, per la indignació que suposa descobrir factures que estaven en els caixons de l'Ajuntament d'un senyor que se li contrata i sense ningú tipus de vergonya pues factura a l'Ajuntament en 3 anys 400.000 euros com a serveis jurídics. Jo no sé la quantitat de procediments jurídics que té aquest Ajuntament ni la conflictivitat a la que s'enfrontem. Nosaltres no li reconeixerem al senyor Mata aquestes factures, de cap de les maneres. Igualment, que també ens sorprèn, tal com estava comentant el senyor Valentín, veure que es vàrem acollir al procediment aquest de l'eficiència energètica en els edificis municipals i demés, i descobrim ara que tenim que reconèixer factures que, en principi, no tindríem per què haver estat ahir amagats. Sabíem tots que això anava a fer-se, que estava fet. No entenem el per què apareixen ara aquestes factures, a més, per un valor que no té més transcendència, que són, 7.200 euros. Vaja, que no arriba ni a 10.000 euros. I, per tant, no entenem el per què apareixen unes factures que tindrien que haver sigut de tràmit, de pur tràmit, mensuals, tal i conforme estan factures així, abril, maig, juny, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres, des de la nostra incredulitat, de que algú li pugui facturar a aquest ajuntament 400.000 euros en serveis jurídics, des de la nostra indignació de que algú s'atrevisca a facturar 400.000 euros en serveis jurídics, i la nostra recriminació, aquestes factures apareixen ara, doncs no votarem a favor del reconeixement. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Trataremos los dos puntos por separado, porque aunque el uno nosotros no hubiésemos tenido mucho inconveniente, aparte de decir que políticamente ustedes no han hecho la faena bien, en el primero no tendríamos inconveniente haberlos apoyado si no hubiese o no fuese acompañado de que ese dinero para poder pagar la energía, lógicamente sale de una partida que nosotros creemos que no es ajustada, ni tendríamos que hacer ningún reconocimiento. Nosotros creemos que ustedes no tienen tanta faena en el tiempo que llevan, no tienen tanta faena como para cometer estos errores. Que es verdad que económicamente no es muy sustancial lo que íbamos a aprobar aquí, 18.000 euros en el primer punto, pero sí las formas. Y ustedes, que están en minoría y tienen unos presupuestos prorrogados, saben que las inversiones a realizar han de pasar por el plenario y que seguramente este tipo de cosas nunca ha habido ningún problema.
Pero seguramente también lo que nosotros le recriminamos es la desidia por no hacerlo. Por creerse que se puede hacer tranquilamente y ya está. También es verdad que le podemos criticar por la falta de información, puesto que cuando se vende en una comisión informativa, o sea, y se vende después a través de una junta de gobierno, que es que la Diputación va a aportar 57.000 euros, que es al final lo que aporta en facturas, porque vamos a remodelar y vamos a 3 edificios de nuestro municipio para que sea energéticamente más rentable para la economía y para el perjuicio que hacemos al medio ambiente, nos faltaba la segunda parte. Y es que nosotros nos teníamos que comprometer también a aportar el otro 50%. Entonces, ¿qué es lo que le criticamos a ustedes en la primera parte? Pues seguramente la falta de transparencia con la que dice que llegan, la falta de información, incluso en la comisión informativa. Este concejal, que tiene la suerte de trabajar, no tiene por qué perder el tiempo para votarles algo que ustedes traen, sino que ustedes tendrían que haberse preocupado de llevarnos la información suficiente, necesaria, para que cualquier duda que tuviésemos, ver de dónde viene el proyecto, qué ocurre, qué no ocurre y demás. Y no ir nosotros a averiguar si en el año 2012 sacó la Diputación un concurso que ustedes lo aprobaron en mayo de 2013 y que luego tuvieron que rectificar algunas facturas, que decir, para luego venir aquí y decirle, y estamos de acuerdo. Digo, pues pasen la información, ya que ustedes son los que nos están pidiendo el apoyo. Y lo que no lo entendemos es, no ya que no aparezca el año, que no apareciera el año pasado, porque en teoría esto tenía que haber aparecido el año pasado y nos hubiésemos evitado seguramente esta postura de ahora. Pero lo que no entendemos es, si los 18.000 euros son de ahorro energético, ¿por qué ustedes no sacan el dinero de donde dice que lo estamos ahorrando? No tiene ninguna lógica. Y nosotros ya le decimos que no le votamos este a favor porque no entendemos que ustedes digan, y nos parece absurdo, de que digan que hemos invertido 130.000 euros en 3 edificios municipales porque vamos a ahorrarnos unos dineros en el pago de la energía mensualmente, pero que luego cuando tenemos que pagarle a la empresa la parte que nos corresponde durante 5 años, no le paguemos de donde dice ustedes que tienen que pagar. Lo lógico sería que ustedes viniesen aquí y dijeran, ¿de qué partida tenemos que suplementar el crédito? Del ahorro energético que sacamos de esta empresa por colocarnos este servicio. Sería lo lógico. Lo que no tiene absurdo es que paguemos la eficiencia energética con la retirada de vehículos de la calle. Entonces, ¿para qué demonios invertimos aquí? ¿A qué están dedicando ustedes ese dinero? Sería la pregunta. Porque lo normal sería que cuando en la partida presupuestaria ustedes dicen que nos vamos a gastar 270.000, 300.000 euros en gastos energéticos, si con estos 3 edificios podemos ahorrarnos, en teoría deberíamos de ahorrarnos, que yo espero que no me diga después usted cuánto, para que la empresa nos valore en 5 años los 57.000, que será el 50%, o si es que vamos a pagar más. Sí, ¿en qué se basa la empresa y qué nos estamos ahorrando? Con lo cual se supone que nosotros nos ahorraremos aunque sea un 20% o un 10%, y al cabo de los 5 años, pues bueno, si no tenemos que mantener nada ni reponer nada, pues ya tenemos el 50%. Bien, pues la historia es por qué no se saca ese dinero de ahí. No lo entendemos. Entonces, ¿a qué dedica usted los 18.000 euros que deberían de dedicarse de ahí? Si usted cambia la partida, nosotros, aparte de criminales que no tendría por qué haber venido hoy, tendría que haber venido el año pasado y que tendría que usted que llevar esa información, la apoyaríamos sin ningún problema. Sin embargo, en la segunda no se la apoyaremos. Y no la apoyaremos porque creemos que la manera de funcionar de los distintos gobiernos que han pasado y que pasan por esta casa, y le daré la excepción de ustedes, para que vea que se la voy a hacer ahora, es nefasta. Y que han funcionado al capricho político de turno de cada uno de los gobiernos que estaba ahí. PP, PSOE, Izquierda Unida, Bloc, capricho. No, yo no he participado en esto. Si no te apures, yo todas las medidas que me diga poner me las pongo. En esto, por eso no nos fuimos. Duramos 5 meses. Esa es la diferencia en que se puede estar en el gobierno y cuando ves que hay trapos sucios con los que no tienes que compartir, dices, ahí te quedo que me voy a la oposición, decentemente. Y no fuimos a la oposición. Porque con esto no tragamos. Es más, ya que habla usted, le diré que aquel presupuesto en el único que nosotros hemos formado parte, ni siquiera lo votamos. Y sabe usted que salió adelante porque, entre otros, faltaron 2 de su grupo.
uno esquiando y la otra enferma. Que si aquella noche llegan a estar en ese plenario, aquella noche nosotros nos hubiéramos ido del gobierno con un no a los presupuestos. Pero ustedes no estaban en la faena. Nosotros nos abstuvimos, que ni siquiera eso llegó a pasar. Eso quiere decir que seamos ni mejores ni peores, sino que como no nos gustaba el modelo de funcionamiento, nos fuimos a otro lado, a la oposición. Después tuvimos la mala suerte de que pasó lo que pasó. Creemos siempre. Entonces, ¿el mal funcionamiento de qué? De cómo se gestionan los servicios públicos en esta casa, a través de, qué de los servicios jurídicos externos a esta casa. Por eso, cuando ustedes deciden en esta legislatura que van a llevar los servicios jurídicos de esta casa de otra manera, nosotros públicamente se lo reconocimos, porque estaba el señor Carlos ahí, que nos gustaba el modelo. Nos gusta el modelo porque esto es infumable, infumable. Y nos gustaba el modelo porque, de partida, independientemente de quien esté gobernando y las cláusulas que le ponga y el precio político o económico que quiera colocarle, este municipio, este pueblo, en los presupuestos que aparezcan cada año, sabe el gasto general, luego puede haber una particularidad, de lo que nos puede costar los dos abogados o los dos gabinetes, los dos servicios jurídicos que ustedes decían en ese momento que debe de haber en la casa. Perfecto. Ningún problema. Y que estaríamos seguramente hablando de unos 45.000 euros, 50.000, dependiendo algún caso extra y demás. Claro. Y luego podremos valorar, que es lo que nosotros le tiramos en falta, porque ustedes podrían venir aquí y tirar encima de la mesa este dinero a cambio de qué. ¿A cambio de qué tenemos que tragarnos esto? ¿Vale? Y entonces después podríamos valorar si los 45.000 euros de lo que ustedes o de lo que ahora se está pagando da resultados o no da resultados, porque perdemos juicios todos los días y yo creo que casi valdría la pena decir me rindo antes de llegar al juzgado, que nos ponga la sanción que sea y nos ahorramos el pliego en abogados y Santa Pascua, porque a veces nos saldría más barato. Nosotros sí que le hemos tirado en falta y le tiraríamos en falta de que todas estas facturas que ustedes presentan aquí deberían de decir con cargo a qué. ¿Qué pleito y qué nos ha costado? Porque nos han costado más los abogados que incluso las costas y los pleitos a los que nos han sancionado los jueces. Y el último caso que ustedes estaban hablando hace un momento aquí, de la empresa del multifuncional, en el cual perdimos el juicio, por el que han pasado como mínimo dos abogados, el uno y la otra, los dos, en función de quien mandaba en ese momento en el gobierno. Nos han costado más la abogada que la sanción del juez. Los gastos de la abogada llevándonos el caso para defendernos en Bertolín y tal, o como se llame la empresa, ahora no me acuerdo, nos ha costado cerca de 50.000 euros. Cerca de 50.000 euros. Mientras que el juez nos sentencia que tengamos que pagarle a esa empresa por no darle, por haber hecho lo que se hizo aquí en este plenario, pues 37.000, es decir, que no ha costado más incluso perdiendo la abogada que lo que el propio juez nos sentencia. Y así seguramente en muchos casos. Y lo lamentable es cómo han llegado algunos de ellos aquí y acá. ¿Cómo han llegado algunos de ellos aquí? Les recuerdo que en el segundo es un esperpento y es verdad que las cifras son escandalosas. Hemos pagado 112.000, están pendientes 160.000 y ahora le aprobaremos 20.000. Son escandalosas. Por el tiempo que lleva también en esta casa. Y la pena es que aún siga llevando casos. Y en la segunda, Carmen, le debemos 106.000 euros. Pero lo absurdo es que cuando estaban ustedes gobernando, también ustedes estaban gobernando, contrataron a esta señora para que les preparara los informes necesarios para la permuta del multifuncional. Y luego le pagábamos aparte esto que no cobraba. Claro, este es el problema. Y esto es el problema y en lo cual nosotros, lógicamente, no estamos de acuerdo y no vamos a entrar. En el primer punto, si pagamos la luz de la luz, ningún problema. En este, por supuesto que no, porque no hay ninguna responsabilidad política detrás y debería de haberla también. A alguien que también dijese o el entonar el mea culpa y esto está pasando. Y ustedes tendrían en su mano, a pesar de estar en el gobierno y a pesar de haber formado parte de algunas de estas facturas, de llegar y decir, esto es lo que hay y con esto estamos apechugando y de esta manera lo estamos haciendo. Que seguramente a todos, a ustedes y a nosotros, nos iría mejor. Volvemos a ver así, señor Andrés.
Gracias una vez más, señor Navarro, por ratificar nuestro limpio historial político. Siempre hace referencia a todos los desdenes de las legislaturas, de los gobiernos y tal. Gracias por ratificar nuestra limpieza en el historial político y que por lo menos queda un partido que podrá empezar algún día, si da lugar, de cero, y no tener una mochila de 22 millones de euros de deuda en la espalda, que la tendrá por culpa de los demás, pero ya hablaremos de eso, si legalmente es legítimo o no es legítimo. Bueno, per a nosaltres, tant en l'eficiència energètica com en el tema dels abogats, són decisions que en la legislatura passada se prengueren sense comptar amb nosaltres per a res. Evidentment, no anem a participar. En respecte a l'eficiència energètica, que és d'aquesta legislatura, nosaltres farem unes propostes, si bé se'n recorden vostès, a principi de legislatura, que han demostrat a dia d'avui ser molt més eficients i portar major repercussió positiva en els ajuntaments que sí que ho han fet aixina que aquestes. Vostès volgueren prendre les seues decisions unilateralment, no comptar en les propostes que nosaltres portarem, i vostès tenen que apetxugar. No, jo he jugat el partit de futbol, jo he perdut, però dic tu també que has perdut en el partit de futbol. Perdona, jo no jugui. De fet, ni a mi, a veure el partit. Per tant, és evident que nosaltres pues, seria una boba que nosaltres votarem a favor d'aquests punts perquè en ningú moment no se compta amb nosaltres la legislatura passada per al tema dels abogats. Per ser molt bona observació, molt bon apunt, senyor Navarro, ens costa més pagar als abogats que la mateixa indemnització que li tenim que fer. Molt bon apunt, que havíem calculat també. I per lo de més, pues, en relació a les factures que n'hi han reconegudes, el senyor Valentín diu que segurament n'hi ha que moltes que no estan encara ni dins del caixó, però només en les que ja n'hi han reconegudes, quasi que l'any que ve tindrem que assumir-se a un altre plan de pago a proveedores, no? I tornar a pagar 1.350.000 euros més d'interessos. Perquè així no se trata de que paguem el que deguem, se trata de que al final li paguem als bancs 1.350.000 euros d'interessos i és molt important. És molt important que se sàpiga això i tindre coneixement d'això, de com se fan les gestions. No és que paguem, és que dupliquem els pagaments. És una estafa més conxabar entre les classes polítiques d'ahir dalt i les entitats bancàries i els seus dirigents bancaris. És una de les trames. Nosaltres votarem en contra de les dues. No hem tingut participació. Damunt podem dir avui que si s'haguera posat en marxa les propostes d'eficiència energètica que nosaltres des d'un principi vàrem proposar a l'equip de govern, avui en dia serien més eficients i ja tindrien resultats, perquè han passat 3 anys i ara és la primera vegada que jo veig que tenim un benefici d'estalvi de llum, d'eficiència energètica. És ara i la quantitat pues, és tal. Jo sé d'ajuntaments que començaren en el 2011 i les quantitats d'eficiència energètica pues, superen en creus a les d'aquest ajuntament. Per lo demés... Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Moltes gràcies, senyor alcalde, bona nit. Bé, estem en un cas, un reconeixement curiós perquè és transversal en el temps. 3 legislatures. Abans del 2007, 2007-2011 i ara doncs, d'esta legislatura. Realment, el que se veu en aquest tipus de qüestions és que conforme funcionem tenim un problema greu als ajuntaments. No és un problema greu perquè això se transmet a ciutadans i baixa la nostra eficiència com a polítics i per això creem aquesta desconfiança. Bé, nosaltres anem a estendre en aquesta votació i anem a deixar que el reconeixement vagi avant. Per què? Ja n'hi ha qui està riguent-se, però clar, suposa que entre altres coses la risa és contagiosa, sí. Si no paguem
este reconeixement els abogats ens portaran a juí. I contra dos abogats en un tribunal, qui va perdre? El poble de Silla. Ens pagaran costes i demés. Estic content en pagar això? Evidentment no. Jo estic en política, bloquem els companys per a millorar la vida de les persones. I judicialitzar la vida política és un error. Un error crasso. És de veres que el nou sistema que emplateix el govern és eficient perquè baixa molt aquest tipus de coses, no deixa tantes coses que siguin arbitràries. I en això tinguin la nostra felicitació, perquè aquestes coses no tornen a passar. Però els polítics estem massa acostumats, i la gent també massa acostumada, a judicialitzar la vida política en seguida. Una reclamació per un vehicle en si va a la vida judicial, una defensa d'un polític va a costa del municipi, no del seu patrimoni. Per tant, com això és jauja, doncs nada, anem a gastar-se 6.000 euros en advocats que no passa res que paga el poble. Això és el que hem d'acabar. A respecte del tema del conveni de la Diputació i el pagament a Marina d'Or, no és algo que sigui insalvable de superar, però sí que és una crítica que s'ha de fer analitzar, perquè firmar un conveni marc en una entitat, una institució supramunicipal, i que no tingui una consignació pressupostària, és una falta de rigor fent aquest tipus de coses. Jo sé que no és intencionat, que no n'hi ha ninguna... Veig altres coses més rares en conforme funciona la Diputació en aquest aspecte, però no desconfio de que vostè saps que no oblida d'això. Per tant, si aquest reconeixement evita això, anem avant i no passa res. Però el que sí que m'agradaria que tots reflexionàrem i que el poble escoltar aquesta reflexió, és que a banda de salvapatres i que jo ho faré millor i que jo no estic acusat de res perquè m'hagi governat o tots hem governat i som la mateixa casta i tot el que m'estan dient ara, la política i sobretot la política local se salvarà quan siga transparent, quan siga comunicativa i quan el govern siga obert. O sigui, tot el que passa així té que estar en internet, en el portal de l'Ajuntament, en el carrer i demés, perquè aquest tipus de coses no torna a passar. Perquè no s'escandalitzi ni el polític que estigui així representant una part del poble, ni el ciutadà que estigui mirant-nos per la tele dient estos tios en què se gasten els diners. Passa per això, per regenerar-nos i per donar transparència. I això no és una cosa que pugui fer un partit polític només. Partits des de 7 que estem així. I si no canviem aquesta dinàmica, d'ací poc, la gent votarà menys i menys i menys i més perquè quedarà menys amb nosaltres. Un susto d'estos, jo quan te la tria vas veure, us asseguro que me'l vaig assustar. 46.000 euros un abogat, mare meua. Això pareix que siga per remeixo en el medi d'un ajuntament. Per tant, reflexionem, penseu-m'ho, intentem aportar tots el nostre granet d'arena i siguem més transparents per a aquest tipus de coses no tornin a passar. Perquè al final, els nostres errors es paga el poble. I això és el que és imperdonable. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Marcos. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo abans de començar, el que sí que vull que és que quede clar el que portem així. No, nosaltres s'està parlant del tema d'eficiència energètica. Nosaltres en 2012, març del 2012, hi ha una subvenció de la Diputació de València en el que ens subvencionen tres edificis de l'Ajuntament al 50% en la inversió del tema de LEDs. Llavors, nosaltres el que fem és afegir-nos a aquesta subvenció, perquè considerem que aquests tres edificis són els tres edificis que més consum de llum té l'Ajuntament i el que fem és intentar acollir-nos a aquesta subvenció perquè tenim el 50% ahorrat, estalviat de lo que és la inversió. Els tres edificis que se decideix al final portar endavant i canviar el que són les bombilles per bombilles LEDs són l'Ajuntament, aquest edifici i el Col·legi El Patí. Llavors, la proposta de la Diputació, nosaltres no tenim per què fer ninguna aportació extraordinària de ninguna partida. El problema que tenim així és que legalment això va per una partida d'inversió. Llavors, nosaltres, partida d'inversió en aquest moment, perquè, que se'n recorden, estem en el pressupost del 2012. Nosaltres no tenim partida. Llavors, la recepció de lo que és l'obra es fa en març del 2012. I el que és l'adjudicació de l'empresa, o sigui, i contestant així al senyor Andrés abans, o sigui, les empreses
són 5 empreses que diu la Diputació de València, nosaltres en fiquem en contacte amb aquestes 5 empreses i les 5 empreses, la més favorable segons l'informe del tècnic, s'agarra. En aquest cas, Marina d'Or. Marina d'Or podia haver sigut el Corte Inglés o una altra empresa, però s'agarra Marina d'Or per les condicions favorables. Nosaltres agarrem Marina d'Or. Com funcionava, com tenia que l'Ajuntament pagar a aquesta empresa Marina d'Or? Pues, al canviar les bombilles normal per, ixe bombilla normal per les bombilles LEDs, n'hi ha un estalvi important. D'ixe estalvi que té l'Ajuntament, és a dir, d'ixa factura de llum que deixa de pagar l'Ajuntament, el 80% d'ixe estalvi que té l'Ajuntament liquidava a l'empresa. Mensualment emitia una factura a aquesta empresa i nosaltres, d'ixe estalvi, aniríem liquidant a l'empresa. I el 20% restant es queda com a benefici per l'Ajuntament. Per tant, nosaltres no tenim que dotar una altra partida i tindre caixa en aquest moment per a pagar això. O sea, no? O sea, el problema que apareix, que estem així parlant d'això, és perquè estem en un pressupost del 2012. I en aquest pressupost del 2012, no, en aquest moment, no hi ha partida pressupostària. Ara bé, l'adjudicació, com li dic, o sea, l'adjudicació es fa en maig del 2013. Nosaltres, si recorden, en el pressupost que elaborem en setembre, octubre, novembre del 2013, en inversió hi ha partida d'eficiència energètica. Entonces, nosaltres, en el moment de portar el pressupost, portem eficiència energètica, inversió, partida d'inversió. I aquesta partida d'inversió és per al projecte de la Diputació de València per a dotar una partida que sols és nombrar una partida d'inversió, o sea, perquè els diners anem a tindre-los de l'estalvi que està fent l'Ajuntament. O sea, el problema que hi ha és que no hi ha una partida que es diga i deixe nom en inversió i per això tenim que reconèixer això. Però nosaltres en el pressupost del 2013, el pressupost que no ens aproven, i aquest pressupost vostès no l'han aprovat ningú. Entonces, nosaltres, és una subvenció que considerem que és interessant per al municipi, per al ciutadà, per a que paguem menys llum, ho fiquem en el pressupost del 2013, ens tomben el pressupost del 2013 i ara venen a tirar-nos en cara que no teníem partida per a dotar els 7.200 euros. Efectivament, no tinc la partida. Jo quan estic a abast de l'adjudicació, jo ja l'he portat així. O sea, jo he intentat portar així a este plenari una partida en inversió per a fer això. I no la tinc, o sea, el pressupost no s'aprova. O sea, vol dir això que no tinc que continuar en el projecte? No, o sea, nosaltres consideràvem que això era molt interessant per l'Ajuntament, perquè era una inversió important que ens anava a fer la Diputació de València i considerem que és interessant. Què haurà passat si l'Ajuntament no s'acollís a aquesta Diputació? El mateix que estàvem parlant abans. Pues per, les crítiques serien que per què no s'hem acollit a aquesta subvenció. I ara què? Ho fem, portem el pressupost, transparència a lo màxim, i en el pressupost es toma en el pressupost. Entonces, no sé ara la crítica. Que podíem haver portat terra o podíem haver-lo portat en el 2013, però ja li dic, o sea, nosaltres hem intentat portar això al pressupost. O sea, no s'ha amagat en cap moment. Entonces, m'estranya ara que mos tiren. Són 7.200 euros que en el pressupost que nosaltres ficàvem en el 2013 nosaltres teníem aquesta dotació. Així que no sé també el problema que pot causar això, perquè quan tot el món sap que això s'ha portat així, o sea, no és que hem amagat i sí que és de veres que es podia haver portat abans i no s'ha portat, però en partir del pressupost anava. L'altre cas que del que estem parlant és que això se ho han trobat, o sea, però senyor Valentí, jo en ningú moment m'haurà sentit que això és de Baixauli ni és del quatripartit, ara sí que jo no l'havia nombrat ni d'una cosa. O sea, nosaltres hem trobat tota aquesta sèrie de factures. Així venen factures que venen des del 2007 endavant. I això se ho han trobat ara en l'Ajuntament. Factures que estan pendents de pagar. Entonces, ja es dic, 400.000 euros per un costat i 100.000 per altre. Això què fem? N'hi ha dues coses. O fer el que estem fent, portar així, i anar intentant portar un reconeixement d'algunes partides i a poc ja veurem a través d'una quita en tota aquesta gent al final què és el que paguem. O una altra solució és també dir, mira, no fem res. No fem res i ja el jutge ja ens dirà que tenim que pagar. Llavors, nosaltres considerem que aquesta és la millor opció. Per què? Perquè si nosaltres en anem i no fem res, si no fem res, les costes d'un advocat, les costes d'un són 29.000 euros.
i les costes de l'altre que es poden vindre són 100.000 euros. O sigui, 129.000 euros que tenim que afegir si no se fa res i si anem al Xui, a que tindrem que incrementar en aquestes partides. Entonces, nosaltres, ja dic, o sigui, que no, és que jo sóc el primer que no voldria portar això, però alguna solució hi ha que donar-li. Jo no he entrat en que si aquest advocat venia de la legislatura anterior o del quadripartit, però sí que ara sí que li ho dic. O sigui, este Manuel Mata sí que ven en la legislatura anterior i l'altre, per això m'estranya que també que voten, que no estiguen votant a favor, és perquè així, quan entra una dels advocats, el Partit Popular està governant, però vostès estan també governant, vostè, Izquierda Unida i el Bloc, així n'hi ha un quadripartit i així n'hi ha una persona que hi ha en aquest moment. Entonces, en aquest moment li se fa un contracte per a gestionar l'urbanisme, la secció d'urbanisme, l'Ajuntament, però n'hi ha altres que després, pues, altres casos que li s'han donat sense contracte, que això és lo fort. O sea, ens estan tirant a nosaltres encara que no hem fet el contracte, i ja s'ha explicat. O sea, nosaltres hem portat el pressupost, però jo li dic, en ixe, quan s'estava governant en vostès, per què no s'ha pensat fer-li un contracte a aquesta persona? Perquè ara no tindríem 86.000 euros d'aquest advocat. A lo millor ara podríem tindre, pues, no sé, el mateix que tenim ara, a lo millor en 7.000 euros faríem tot l'any, que és el que està passant ara. Però així pareix que ningú té responsabilitat. El que ho porta així, el Partit Socialista sí que van a tindre's, entenc que són conscients de que això a ningú ens agrada aquest tema, però bueno, també cada un té que assumir la seva responsabilitat. A mi m'agradaria que la resta, que hem estat tots en aquest cas implicats, pues, també donaran el seu vot, però això ara, així, vostè mateix, si vol, pues, vostè no vota, vostè s'esté, si vol. Però el que vull dir-li és, nosaltres hem estat tot el món i ara pareix que se desentenem completament. La veritat, bé, és molt fàcil així anar també a governar. O sigui, el que estigui governant, que carregui tot el que són aquestes factures. Ja es dic, nosaltres la millor opció que considerem és aquesta, perquè si no hi ha que incrementar aquestes partides i ho tindríem més complicat encara. O sigui, dotar així aquests 400.000 euros en el pressupost que tenim és impossible. Entonces, una manera de lo que, ja es dic, lo que volem portar a terme és intentar reconèixer una mínima part de tot el deute que tenim i veure si podem estar negociant i que es facin unes quites de tot l'import que té que pagar. Jo per ara no dic res més. Molt bé, moltes gràcies. Comencem amb la segona intervenció, senyor Valentín. Sí, senyor alcalde. Varias coses. Cuando nosotros hemos hecho referencia a lo que era el cuatripartito, era la época de Baixauli y es lo que tenemos a gobernando, no nos referimos a las facturas que aquí venimos a reconocer extrajudicialmente en un proceso extrajudicial de crédito, sino decir que ha sido una práctica, y esa es una autocrítica que evidentemente Esquerra Unida se la hace, en la que se ha venido desarrollando en este consistorio esté quien haya estado gobernando, y es uno de los problemas fundamentales del agujero económico que tiene este ayuntamiento. ¿Vale? Y eso nosotros es con lo que primero hemos empezado para reconocer y hacer autocrítica propia que tiene este grupo como Esquerra Unida. Pero eso no tiene que estar mezclado con las facturas que aquí se vienen a reconocer extrajudicialmente, porque todas ellas corresponden a ejercicios o trabajos encargados en torno a 2010, 2008, 2009, con los más antiguos, y no me consta ninguno que sea anterior a eso, de los que tenemos aquí en el listado, ¿vale? De los que a mí se me ha pasado en el listado, estamos hablando que de los que darían pendiente Carmen Valera de los 77.000 euros, uno sería de contencioso administrativo contra la UTE Grupo Bertolín, el otro un procedimiento ordinario contra Eulen 2011, procedimiento ordinario Vodafone 2010 y otro de Vía Latina 2012. Todos ellos, los cuatro aproximadamente, suman 77.000 euros. De todas formas, nosotros hemos empezado haciendo esa autocrítica, pero eso no quiere decir que a este portavoz le tenga que condicionar ni su intervención ni lo que tenga que votar. Luego, señor Marcos, cuando nosotros se nos dice
que fuimos nosotros los que echamos para atrás un presupuesto donde había una partida ya que contemplaba un concepto de eficiencia energética, que eran estos trabajos que se habían desarrollado, lo que permitían lo que era el pago y efectuar la inversión sin ningún tipo de problema. Señor Marcos, lo que yo le digo es que no se firman primero los contratos y luego aprobamos el presupuesto. Aprobamos el presupuesto y en función del presupuesto que hemos aprobado, firmamos los contratos que podemos hacer. Porque si usted quiere tener un contrato de limpieza con el doble de personal que tiene a fecha de hoy, le costará aproximadamente el doble. Pero eso es una voluntad política y otra cosa es lo que usted aprueba en un presupuesto. Y con lo que aprueba usted es con lo que puede prestar el servicio correspondiente. Y es cierto que en este consistorio, en estos tres años de mandato que se lleva aproximadamente, uno de los trabajos que yo creo que todo el consistorio y toda la oposición hemos reconocido, y no ha sido ni poner ninguna primera piedra ni contar ninguna cinta, fue el que hizo el concejal Carlos Primo, que estuvo con ustedes, que fue producir y cambiar de forma radical la gestión en cómo se tenía que llevar todo el tema de los letrados en este ayuntamiento. Y podemos ver cómo le puede producir un ahorro aproximadamente de unos 200.000 euros o más. Y eso lo hizo un concejal del Partido Popular y el resto de concejales de la oposición estuvimos de acuerdo. Y se lo reconocemos y se lo reconozco ahora públicamente aquí. Pero eso no quita que lo que se ha venido criticando, que se ha venido haciendo durante los últimos tiempos en esta casa consistorial, ustedes lo reproducen. Y esa es la crítica política que yo les hago. La crítica política que yo le hago es que yo cuando voy a una comisión de Hacienda y estamos hablando de una liquidación y se nos dice que no hay ninguna factura que no esté gestionada como corresponden, porque además están todas contabilizadas y registradas, y que no hay ninguna factura en el cajón, eso a continuación se desmonta cuando se nos trae un procedimiento extrajudicial de reconocimiento de crédito con un importe que no son solamente, señor Melero, unas facturas de 900 euros. Es que eso se condiciona a 5 años con un importe total aproximadamente de 60.000 euros. Y estamos hablando de 60.000 euros con lo mismo que a lo mejor se le puede dejar a Carmen Valera aproximadamente en torno a los 77.000 euros. Entonces estamos hablando de montantes importantes. ¿Qué es necesario? Yo no le voy a criticar a usted la necesidad y la oportunidad de este consistorio de invertir en eficiencia energética. Pues si fuimos nosotros con el plan Confianza lo que les exigimos que modificase sus intenciones en el plan Confianza y fuese destinado al ahorro energético. Pero si es una batalla campal que llevamos aquí en la oposición diciéndoles que inviertan en la eficiencia energética. Pero eso no justifica que al final estemos haciendo contratos fuera del procedimiento que marca. ¿O es que si viene una subvención de la Diputación donde no van a financiar el 50% para asfaltar todas las calles que estén mal en nuestro municipio, lo vamos a hacer porque aunque no tengamos RC, lo necesitamos? ¿A que ustedes eso no lo van a hacer? Porque este ayuntamiento, o espero que no, porque si no, volverán a aparecer una factura en este ayuntamiento de un importe que nos vuelve a romper todas las previsiones económicas que podemos hacer. Porque tenemos unos procedimientos que nos marca la ley que tenemos que hacer. Y con eso son con los que presentamos las correspondientes liquidaciones. Y es una cuestión de forma, pero una cuestión de forma política que venimos denunciando todos los partidos políticos. Y ustedes han denunciado también que ha sido uno de los vicios que se ha venido reproduciendo en esta casa consistorial. Y eso es lo que nosotros le criticamos políticamente. Que en este procedimiento extrajudicial de reconocimiento de crédito, ustedes traen también el mismo comportamiento que el resto de gobiernos que han venido aquí han realizado. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Sí, nosaltres no li pegarem moltes més voltes al nano perquè jo crec que la cosa està suficientment clara. I nosaltres sí que volem deixar una cosa clara. Nosaltres, quan votem, votem en consciència. I si votem en contra, és perquè estem en contra de que se facin aquest tipus de pràctiques. Fins i tot si les fa el nostre propi partit. Estem en contra. Claro, estem en contra. I com que això nosaltres no volem que torni a ocorrir, amb el nostre vot marquem la posició que a partir d'ara el meu partit tindrà respecte
de les factures en els caixons, i és que no en volem cap ni una. A més, volem que siguin públiques, publicades en la web de l'Ajuntament i que tots els ciutadans de Silla sàpiguen amb qui contracta l'Ajuntament, quants diners se li deuen a cada proveïdor, quins són els deutes que tenim, tot plegat. I que la gent pugui saber exactament quina és la gestió. És informació pública que el ciutadà té dret a conèixer. O sigui, el que no pot ser és que estiguem justificant-nos, és que com uns ho farem malament, nosaltres que tenim que continuar en l'error sine die. No, s'ha acabat. I aquesta manera de fer política s'ha acabat. Això ja no s'estila. I si no ho entenem, ens ho faran entendre per les bones o per les males. I com nosaltres ja ho hem entès, votem en contra, perquè estem en contra de que se facin aquest tipus de contracte de tapadillo i, a més, que se queden les factures en el caixó. Que se contracte, que se sàpiga el per què, que la factura se registre i que se publique i que la gent tingui accés i coneixement de què se gasten els diners públics, que són d'ells, no són nostres. I mentre no entengam tota aquesta sèrie de circumstàncies, continuarem com estem. S'ha acabat una etapa, s'ha acabat l'etapa de pagar-li 400.000 euros a Manolo Mata i enterar-se 3 anys després. Això s'ha acabat. Això ja no va a tornar a passar. Perquè el que ho faci, el tiraran al carrer. El tiraran al carrer els ciutadans. I quan tant tinguem, quan tinguem, pues millor per tots. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, diferenciarem igual que antes los dos temas y seguimos sin que se nos haya contestado por qué el financiamiento del ahorro energético para pagarlo a la empresa lo tenemos que pagar quitando parte de la partida económica de la recogida de vehículos cuando estamos recortando, estamos ahorrando por tener justo la bombilla LED. Entonces, lo que no entendemos es por qué esos 18.000 euros no salen del ahorro energético por hacer esa inversión, sino que tienen que salir de otro lado. Seguimos sin entender por qué eso no se hace. Ustedes lo aprueban en el 2012. Y cuando ustedes lo aprueban en el 2012, lo que nosotros le criticábamos era la falta de información completa y que al año 2013 usted tenía que haber llevado esa modificación. Que es verdad que no se la aprueban, por supuesto, pero no se la aprueba por este detalle, se la aprueba por otras muchas cosas. ¿Qué entra esto? Pues claro que entra esto. Igual que hoy ha podido usted traer la propuesta de modificación, la partida también es verdad que existía. Porque en la partida, supongo, de edificios municipales ya existía, no es una partida que se ha creado nueva. Eso no está. No estaba. Esa no estaba. Va. Con lo cual, edificios municipales, cuando leamos esa partida, estaremos entendiendo que es la inversión de los 3 edificios. Dale. Lo que nos parece gordo de todas estas cosas cuando nos envía la Diputación y nos obliga a jugar su juego, ese es el pastón que nos gastamos para a lo mejor los pocos recursos que sacamos. Y siempre la duda que se nos queda a nosotros, ya se lo decía antes en cuanto al conservatorio, la duda que se nos queda de que para 3 edificios, en bombillas LED, nosotros tengamos que invertir 112.000 euros. O claro, 57.000 en facturas que presenta la empresa y 57.000 que se supone que será de beneficios. Pero a nosotros nos cuesta la broma, 57.000 a Diputación, 57.000 a nosotros, sumamos pues unos 114.000 o unos 115.000 euros. 115.000 euros para poner entre edificios bombillas y que a los 5 años, porque no va al mantenimiento ni va absolutamente nada, el cambio, nos parece que ese juego que hace la Diputación pues no nos gusta y, lógicamente, lo criticaremos. Pero por eso le decíamos antes que si usted quiere que nosotros la votamos esa, que no tenemos ningún inconveniente, seguimos sin entender por qué el dinero se da de la baja de recogida de vehículos. Y el dinero no se saca de lo que estamos ahorrando. Porque entonces la pregunta es, ¿a qué están dedicando ustedes el ahorro energético con la inversión que se está haciendo? ¿A qué lo dedican? Porque si el presupuesto es prorrogado, tal como usted dice, y no le hemos dado opción a modificarlo, quiere decir que la partida presupuestaria de gasto energético que usted tiene es la de 2012, la de 2013 y la de 2014. Luego, sobre esa partida, usted tendrá que hacer un ahorro, que es el que está aquí, esta inversión. ¿Por qué ese ahorro no va para pagar esta inversión?
y lo sacamos de otro lado. ¿A qué dedica entonces esos euros? Y en cuanto al anterior, para nosotros sí es importante la transparencia. Y por eso le decíamos antes que ustedes, cuando tienen en su mano poder tirar encima de la mesa documentación y encima de la mesa información real, se acobardan y no lo hacen. Y es verdad que el discurso que usted ha hecho es real. A usted le tiene que acompañar más en ese discurso. Porque esto es la manera de funcionar de unos grupos políticos en el Gobierno. Pero para ver todavía mayor el escándalo que esto supone, lo que tendrían que ustedes haber traído, que llegan nuevos a esta casa, es cómo incluso procedimientos judiciales que están abiertos, en función del Gobierno que entra, se cambian los abogados. Y cómo incluso cuando un procedimiento lo lleva fulanito, cuando entro yo, lo quito y pongo a menganita. Y de repente ese proceso que teníamos se pierde. O se gana, para dejarlo así en el aire. Por eso les decía al principio que casi vale la pena cuando uno llega al juzgado con este sistema de me rindo y que nos pongan lo que sea, lo pagamos y por lo menos no nos metemos en pleitos. Y luego podremos discutir si el sistema que estamos utilizando es válido o no en función también de ver los resultados. Es decir, a final de año, decir, mira, nos hemos gastado 45.000 euros en dos equipos jurídicos, se han tenido tantos casos, unas veces ganarán, otras veces perderán, unas veces tendrán más casos y otras veces menos, pero bueno, estos son los resultados. Pero es que aquí lo único que vemos son resultados de pérdidas. Y el más escandaloso, que es uno que no viene, pero que es escandaloso, que es cómo un juez nos castiga a pagar 37.000 euros a una empresa y la abogada nos castiga a pagarle 50.000. Que eso no tiene ninguna lógica, ninguna. Y por lo tanto, esos compromisos, si ustedes lo hubiesen traído a la mesa, pues mira, a lo mejor en ese acto de voluntarismo político, a lo mejor hasta nos hubiésemos sumado todos a la juerga. Porque estaría todo. Estaría todo como algunos de los problemas que seguimos arrastrando vienen de alguno de estos casos. Es que el multifuncional está ahí porque está aquí. Es que la contratación de una persona que estábamos nosotros en la casa, sabemos lo que ocurrió. Y frente a los informes técnicos de la casa, contratamos a otra para que nos hiciera el informe que tocaba legalmente y que jurídicamente sería también muy válido, pero que luego perdimos el juicio. Bien, pues son consecuencias. Esa la hemos vivido nosotros y podemos contarla. Seguramente de la anterior otros podrán contar otras cosas también en esta casa. Entonces, eso hay que destaparlo, hay que decir se acabó. Se acabó. ¿Por qué? Porque al final tenemos allí edificios para hacer, empresas que nos van ganando una detrás de otra. Uno de los que llevamos hoy era devolver 90.000 euros y cosas por el estilo, otra 37.000, otra no sé cuánto, es decir. Por lo tanto, nosotros en la segunda, si ustedes hubiesen hecho ese tipo de pelea, de decir hasta aquí se ha llegado y que caiga quien tenga que caer, y la responsabilidad política de esto la tiene que tener alguien. Lo que no es normal es que estas cosas pasen y las personas hayan seguido en sus puestos. Cuando nosotros estábamos en el Gobierno, cuando no queríamos algo, nos fuimos. Nos podíamos haber quedado. Es verdad que luego tendríamos que haber aguantado estas cosas. Pues uno se va y pelea. Desde otro lado. Por lo tanto, si nunca hay responsabilidad política de nada, pues nosotros, lógicamente, si eso no está encima de la mesa, no lo vamos a apoyar, cueste lo que cueste. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí. Primer que res, demanar disculpes per el gesto que he tingut antes en l'inici d'intervenció del senyor Cuenca, però és que ha sigut per a nosaltres un poquet estrany avui la situació d'aquests dos o tres punts on tots els partits, exceptuant Espanya 2000, estan autovotant-se en contra, inclús reconeguent i lo que puga trencar d'un micro no serà ni una enèsima part de tot el que n'hi ha que pagar que ha sigut provocat pues, per lo que anem sentint, clar, per lo que anem sentint una successió de males gestions des de fa molts anys
cap ací. I això és el que dic, que m'ha xocat, no? Pues que tots entonant ací a la vegada el mea culpa, nosaltres donant les gràcies als altres partits per ratificar la nostra excepció de no haver participat en tot el que són les males gestions dels diferents equips de govern, quatripartit, grup socialista, en vostès immersos, en un trànsfuga, en fi. Tot un tràmit, tot un tràmit que en algunes ocasions, quan nosaltres hem fet referència de que l'Ajuntament està en una situació catastròfica perquè les males gestions dels grups anteriors ens han portat fins ací i n'hi ha que retrotraure què és el que ha passat i tots diuen n'hi ha que mirar el futur. I ara avui és un exemple clar de que per a poder mirar cap al futur, obligadament i de forma entrellaçada, n'hi ha que fer-ho en les conseqüències del passat. Per a mirar al futur i per a solucionar la situació present, avui és un cas, un exemple molt clar de que n'hi ha que mirar al passat. I avui, entre decrets i execució de sentències, s'han tornat a ressuscitar el quatripartit. Però no és que els que han segut nosaltres els que han ressuscitat el quatripartit, els mateixos del quatripartit s'han autoressuscitat i han dit avui votaré en contra de lo que jo vaig votar ahir a favor, però fa 2 anys voti en contra, fa 4 torni a votar a favor. Per a nosaltres és més senzill que tot això. I ho havent dit en repetides ocasions. Quan una gestió ha creat un forat negre de les dimensions que té el forat negre el nostre poble i el nostre ajuntament, quan una gestió ha sigut tan ineficaç i tan nefasta com la que ens ha portat fins ací per part de tots els grups polítics, la primera medida és que no tornen a participar, perquè si seguim participant, participant els mateixos que ens heu portat fins ací, seguiu intentant mantindre la mateixa gestió que ens ha portat fins ací, anem a seguir igual, no, anirem a pitjor, perquè la situació econòmica i la conjuntura social no és la mateixa. No és la mateixa. I d'ahí, que veïns, gent, compatriotes, ciutadans, es van donant compte i són capaços de donar el primer pas i anar canviant el que ha sigut per a ells reconèixer qui ens ha portat a aquesta situació. Qui ens ha portat a aquesta situació? Votarem en contra dels 2 punts. Primer, perquè no hem sigut partícips de lo que tenim en aquest ajuntament i d'aquests deutes que tenim ara sí damunt de la taula. No hem sigut partícips, no se'ns ha cridat a participar, per tant, anem a votar en contra perquè no tenim res que veure. Assumisquen vostès les seues responsabilitats. I votarem també en contra perquè el que vostès ens diuen que s'obliga la Diputació a fer per a mantindre un conveni d'eficiència energètica també va en contra dels nostres principis que pensem que se podria fer millor d'una altra manera. No anem a exposar, després d'haver-ho exposat 50 vegades durant els plenaris, què és el que haurem fet nosaltres en eficiència energètica. El senyor Valentí Mateo ha tirat un rai de llum i diu, havent fet propostes en eficiència energètica. Pues, senyor Valentí Mateo, jo me tiro el primer any de legislatura, dia sí dia també, intentant-ho, anant per els matins a l'Ajuntament, per a que poguera ser més participatiu este consistori, per a que les idees de tots pogueren anar en una i pogueren donar més eficiència a la gestió municipal i perquè creiem que per coherència no tenien que continuar en la mateixa gestió que havien portat tots els grups municipals fins a dia d'avui.
perquè és el que passa en aquest Ajuntament i és el que potencia. Un continuisme de les polítiques de manteniment de feudos puntuals i lligats a alguns partits. I quan tot això s'ha anat succeint, i per això pregunta el senyor Navarro que per què cada vegada que entra un equip de govern canvien el gabinet jurídic i canvien esto i canvien l'altre i tot el que està en la mà canviar ho canvien, pues, ho canvien sempre baix un criteri que ha sigut nefast. Jo no sé si seria un criteri de bona voluntat, jo no sé si seria un criteri d'inconsciència, però el resultat, que és el que tenim avui, és nefast. I nosaltres votarem en contra perquè no hem participat en res, només hem participat en fer propostes públiques, només hem participat en poder queixar-se públicament, però el no participar implica el que no tenim per què replegar ninguna responsabilitat fins que ens toqui el dia, si algun dia arriba, de replegar una responsabilitat molt més. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Crec que ha sigut el senyor Melero que ha comentat abans que la política està canviant i que qui no ho entenga ens va al carrer. Jo personalment, i aquest grup municipal, va entendre que la política canviava a l'endemà de les passades eleccions municipals, on varen sofrir un correctiu electoral grandíssim per coses que no havien fet, però que tenien que assumir responsabilitats. Des d'aquest mateix moment hem intentat canviar la percepció del poble a base de lo que se fa. I fer oposició per a aquest grup municipal no consisteix en bombardejar a l'equip de govern simplement per sistema. Ser oposició per a aquest grup municipal suposa que l'últim i primer beneficiari que té que haver de les polítiques que es fan a dins sigui el veí del poble, el ciutadà. Per tant, a vegades votarem a favor d'unes coses, a vegades en contra, però sempre en la consciència de que estem fent el millor per al poble. Possiblement ens equivoquem. I s'han equivocat els equips de govern o els partits polítics que han tingut opcions de govern. Perquè, clar, des de la grada 26 tots són toreros. Ara, on el bon i t'aplega, doncs bé, baixa l'arena i toreix a veure què passa. I això és a mi m'agradaria veure jo més d'un que diu que quan ella plega, se'n diu plega i demés, si podia fer la meitat de les coses, no la meitat, no, la dècima part de les coses que diu que pot fer. Perquè les administracions funcionen per bé o per mal, així no. Jo reitero el meu compromís de que a aquest Ajuntament i a totes les administracions públiques se fa falta moltíssima transparència, moltíssima aperturisme perquè la gent sàpiga què fem. Hi haurà que plantejar-se-ho de cara a un futur i ha que ser un compromís de tots els partits polítics o almenys de la gran majoria de que tot el que es passarà així dins d'aquesta casa estigui reflejat en una pàgina web on se poguera consultar i la gent del poble poguera opinar. On no hi hagueren factures en escalaixos. On el govern fora transparent, comunicatiu. Pensa que seria la solució ideal perquè tots aquests plenaris avorrits que estem dient, retraient coses de l'any 2007, 2006, 2005, parlant del 2015, 2020 i demés, no passaren. Ara, cada un en aquest aspecte que faci el que vulgui. Nosaltres s'estenem per aquesta proposta isca endavant, perquè si no és endavant el perjudicat serà el poble de Silla, ja està seguint perjudicat per ella, però si no és endavant tindrà que pagar més costes i més diners. Per tant, moltes vegades t'has de tapar el nas perquè l'olor molesta, però el que no pots fer és girar la cara i que el poble segueix pagant la indecisió d'un plenari que, si té les coses clares, les té. Però bueno, tots agafem la mà, no ens ho comprometem i al final aquestes coses s'embarren i qui té la pilota, que és el govern, no sap què fer en elles. Al final, governar o ser oposició no és qüestió de dir tantes vegades sí o no, és mirar el que és el millor per al poble. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Marcos. Gràcies, senyor alcalde. Jo voldria contestar primer al senyor Antonio Navarro respecte a la pregunta que està fent i que no li ha contestat. A veure, nosaltres la partida que tenim de llum en el 2012 és una partida X. Nosaltres, en aquest estalvi que està produint aquesta LED, aquest estalvi, no és suficient
per a ficar-ho en aquesta partida i el que tenim que fer és dotar-ho. O sigui, l'increment d'aquesta llum ens està minxant, diguem, l'estalvi que ens està produint este consum de llum. Vull dir, l'ahorro se'n va en el tema de l'increment del preu de la llum. Per tant, nosaltres es quedem sense partida de llum i per això ara, per a dotar aquesta partida que ens fa faltar, el que hem d'anar sent a altres partides del grup que podem i dotar una partida per a reconèixer certes partides. Entonces, el fet és que si no s'haverà produït aquest canvi d'aquestes LEDs, l'increment que tindríem o que necessitaríem de partida per a llum seria molt, molt més elevat per a aquest increment que s'està produint també del preu. Després, jo comentar, transparència, jo crec que en aquest equip de govern més transparent, jo crec que fins ara no havia hagut ni ningú equip de govern, perquè tota la informació està a l'abast de qualsevol. Estem intentant publicar inclús en les pàgines web tot el que qualsevol coeficient, qualsevol ràtio, publiquem en la pàgina web. Nosaltres, per el que deia vostè, senyor Melero, nosaltres hem vist el problema que tenia aquest Ajuntament i, com vostès han vist, només entrar en aquesta legislatura, el que s'ha fet és trencar en això. Entonces, el que hem fet és traure un contracte un contracte publicat en la pàgina web, o sigui, és oficial per a tot el món, han vingut així una sèrie d'empreses, autònoms i tal, i al final hem fet un contracte que són actualment, estem en 40.000 euros. O sigui, imagineu vostès l'estalvi que estem produint-li a aquest Ajuntament. Hem passat d'un advocat de 400.000 euros que ens ha facturat i un altre 100.000 euros. Ara sabem que tot el que entre de casos en aquest Ajuntament li va costar 40.000 euros. Més de 40.000 euros no va costar-nos. Doncs, qualsevol cas el tindrem defensat per un advocat. Entonces, jo crec que això ja s'ha canviat. El problema que te digo, o sea, ara tenim que solventar aquest tema que es ve d'anys enrere. Entonces, de quina manera? Ja ho hem dit. O sea, així n'hi ha que sentar-nos i negociar en aquestes dues persones que estan facturant una barbaritat a aquest Ajuntament. Per a això el que fem és portar una xicoteta part de tot el que deguem a aquesta gent per a poder seguir, per a poder pagar-los algo i poder veure d'alguna manera que ens facin alguna quita i reduir l'import que hem de pagar. Ja es dic que en aquests moments s'ha aconseguit, en un dels advocats hem aconseguit el 50% ja del que inicialment facturava. O sigui, ja, això ja va per davant. Llavors, el que sí que necessitem és reconèixer això per a seguir negociant i que aquest cost que té que assumir l'Ajuntament per part dels advocats vagi a la baixa. Nosaltres ja ho hem dit abans i coincidim plenament en el que està dient el senyor Ivan. O sigui, nosaltres, quan hem portat el projecte d'eficiència energètica, creguem que això és beneficiós per al ciutadà de Silla i per això nosaltres portem endavant aquesta subvenció perquè considerem que és important. És important perquè una inversió que en el seu dia suposava 100.000 euros, dels quals la meitat tenia que fer-los l'Ajuntament, sí que és de veres que potser aquesta mateixa inversió a data d'avui seria la meitat o menys de la meitat. Però en aquell moment ja estaven aquells elements, aquells LEDs, que tenien un preu de mercat i nosaltres afegim a aquest preu de mercat. Però bueno, entenem que si eixira aquesta mateixa subvenció en aquest moment, la subvenció, potser en el mateix preu, segur que podríem fer molt més edificis d'aquest Ajuntament. En aquest moment nosaltres tenim un problema important de consum de llum i considerem que era el més important. Ja ho dic, no hem intentat amagar res, així no s'amaga res. Així, ja ho dic, abans de que signara el contracte en aquesta empresa, nosaltres portem el pressupost i dotem una partida per a reconèixer aquesta sèrie de factures. O sigui, nosaltres portem el pressupost del 2013 unes partides per a eixa inversió i al final és el que hem dit, o sigui, eixe pressupost no eixe endavant. I això, entonces, no és que no hem volgut dotar eixa partida, sí que hem volgut, però s'hem vist que estem en un govern que està en minoria i no ha tingut altra solució, entonces ho hem portat endavant. I ja, per últim, sí que m'agradaria dir, senyor Valentín, en aquests moments l'Ajuntament té un cas similar que és de la llum que ens està criticant. El tema de l'aigua,
Nosaltres ara estem en el juzgat en l'empresa de l'aigua. Nosaltres hem anat a l'empresa al juzgat mirant a veure si tenim alguna partida pressupostària? No. O sea, el juzgat, nosaltres tenim el cas solventat i estarà un advocat de l'Ajuntament resolvent aquest tema. Però si al final no eixen davant i l'Ajuntament ha de pagar unes costes, nosaltres tenim en el pressupost una dotació de costes de lo que es puga vindre? No, no tenim partida. A lo millor es podrien vindre unes costes de 200, 300.000 o 400.000 euros. Aquest Ajuntament no té ninguna partida pressupostària d'això. Vol dir que no tenim que anar al juzgat a defendre els interessos del ciutadà? Nosaltres entenem que no. O sea, si n'hi ha que anar al juzgat, anem. Ja ens vindrà el cost d'anar al juzgat, ja ens vindrà el cost, les costes, es poden vindre unes costes que es poden desequilibrar, com vostè deia, el pressupost. Però nosaltres estem anant. Som conscients de que no, si pot passar que tinguem que assumir unes costes que no tenim en el pressupost. Què passa si d'ací un any, dos anys, tres anys es diuen, se'l dona la raó a l'empresa i a l'Ajuntament, el que ha de pagar aquestes costes? No teníem partida reconeguda. Pues estem en un cas similar. O sea, ara tindrien que deixar de fer tot el no anar així a defendre els interessos? No. O sea, jo no he mirat, bueno, ningú de nosaltres entenc que hem mirat a veure què pot passar i per si de cas anem a fer ja una modificació de crèdits en el pressupost del 2014 per lo que puga passar. No estem fent-ho. Ja veurem això què és el que passa. Però, i sabem i som conscients que no tenim partida pressupostària. Per això li dic que nosaltres en un moment puntual no hi havia partida, consideràvem que era molt interessant i molt important per al ciutadà de Silla que pagara menys de llum i per això ho portem. Portem el pressupost abans de que s'adjudiqui l'empresa i ho portem endavant. I altra cosa, no hi ha ninguna factura d'aquestes que s'està dient així, que no es pareix bé, no n'hi ha ninguna factura que està pagada. O sigui, el que estem fent així és, primer, necessitem el crèdit per a poder pagar-la. Ja se pagarà, però diners no han eixit de la caixa per a pagar aquesta empresa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo per acabar sí que volia ser breu. Bueno, en primera, espero que se li hagi aclarit, senyor Navarro, lo de per què agarrar la partida del de la grua i no de la llum. Jo me fie més de que ahorrem en grua i no, pues, en el pressupost del 2012 tenim una quantitat i desgraciadament durant aquests anys ens han anat apujant el recibo de la llum i encara que ahorrem en consum perquè sí que ho veiem en el tema del quilowatt, però el problema el tenim en l'augment de la tarifa. Pel que fa senyor Melero i senyor Valentín del tema de que està comentant de treure les factures, i a mi tampoc m'agradaria portar una modificació de crèdit en el qual n'hi ha que pagar coses que estan pendents de pressupostar, però primer pensem pues, que és més beneficiós per a l'Ajuntament portar-ho a Aixina, negociar en els abogats i fer unes quites les quals pues, mos ahorren uns diners d'aquests honoraris que haurien d'haver li costat a l'Ajuntament més a banda els costos del juzgat, perquè si bé, els costos d'un eren 100.000 euros i l'altre 20.000, per tant, entre unes coses i altres, pues, la quantitat desorbitat que haurien d'haver pagat en una sentència judicial seria descomunal, ja sí que rebenta el pressupost de l'Ajuntament i pense que l'anar incorporant aquestes factures a poc, pues, és una manera d'estalviar-li a l'Ajuntament i, en definitiva, que l'Ajuntament pot destinar-li a vells del poble i aquests diners a altres coses. I, per altra banda, pues, recordar que vostè mateixa li ha fet una pregunta a la interventora de quantes factures n'hi havia pendent de reconeixement. Pues, estem parlant de 2,5 milions d'euros que, pues, per la situació de l'Ajuntament, en aquests dos anys no han pogut portar al ple per anar incorporant-los, perquè això haguera significat que d'un pressupost anual ajustat doncs haurien d'haver-lo reduït encara molt més, però que n'hi ha que mirar avant i darrere perquè aquests 2,5 milions d'euros n'hi ha que incorporar-los poc a poc en un futur al pressupost, encara que estiguin pagats.
Bueno, de fet, des de 2,5 milions n'hi ha més milió d'euros que encara no està pagat, i este debat, si no durant este any, a principi de l'any que ve, en algun moment se té que tornar a portar este debat al pleno de per què s'estan traguent coses de darrere. Entonces, tenim que assumir també que els comptes de l'Ajuntament, si vostè vol transparència i que si estiguin nets i clars, pues aquests 2,5 milions tindrem que incorporar-los a la vida diària de l'Ajuntament per a poder efectivament traure els comptes clars de l'Ajuntament. I bé, no vaig a ser molt més llarg, agrair l'extensió del grup socialista per a poder traure això endavant i res més. Passem a la votació. Una pregunta, sí, senyora Navarro. Sí, però nosaltres pareix bé la resposta. La pregunta és, quan votem el primer... Sí, és el primer i ja està. No té res que veure en el... Anem a votar per separat. No estem votant d'alguna manera... Bueno, ja s'apoyaran vostès, clar. Sí. Efectivament. Bé, pues a favor del contracte de millora energètica, l'aprovació inicial. En contra... Abstenció. Bé, queda aprovat este punt i el reconeixement extrajudicial de crèdit. A favor del reconeixement. En contra. Abstenció. Bé, pues queda aprovat també. Passem al punt número 3.4, que és modificació del conveni de contenedors per a la reprecada de la roba usada. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així: punt primer, modificar el conveni de col·laboració amb l'empresa Texlimca per tal d'instal·lar contenidors per al depòsit i recollida selectiva de roba i calçats usats al municipi de Silla. Punt segon, facultar a l'alcalde per a la firma del corresponent document administratiu que replega aquest acord. I tercer, traslladar aquest acord a l'empresa Texlimca, a l'àrea d'intervenció i als serveis tècnics municipals als efectes oportuns. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Sí, senyor Alejandro. Bona nit a tots. Gràcies, senyor alcalde. Així és que quan se tracta en comissió hi hagué un munt de dubtes que jo tenia que no me quedaren clars. Uno d'ells era el anterior que se tenia, se deixà de col·laborar en ells perquè se deia que era un tipus secta i tal, no? Esta empresa d'ara és més seriosa i és el destinament final de la roba on anirà, també m'interessaria saber-ho. I també si els containers, el que ja digui en el seu moment, són segurs. A veure si m'ho poden aclarar una miqueta més i ja decantaré el voto. Gràcies. Ara li contesta la regidora, senyora Pilar. Gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tots. L'empresa aquesta porta crec que són 18 o 19 anys ja en el poble. Això que me comentes de l'empresa anterior serà una secta, la veritat és que fa tants anys que jo no tinc coneixement d'això, perquè el contracte en aquesta empresa porta ja molts anys. El motiu de que hem portat la proposta d'acord és perquè, en primera, per a doblar, diguem, d'alguna manera la part econòmica, perquè pagaven 4 cèntims per quilo, i és molt poc, i ara van a pagar 8 cèntims, i aprofitant per a, diguem, el conveni d'aprovar-lo, pues, també que la part que va a les ONGs que se quedarà en el poble, i que se quedarà, pues, en este cas, este any per a Càritas. I serà la idea. Aprofitar que la gent, dir que la gent recicle i al mateix temps, pues, dir que la gent va fer una bona obra. Que sàpiga que quan va tirar la roba allí, pues, hi ha uns diners que van a ser per a Càritas el poble. No sé si tens algun altre dubte, alguna cosa... Sí. Moltes gràcies. Bé, pues, intervencions... Passem directament a la votació. Bé, doncs, a favor de la proposta. Abstenció. Bé, doncs queda aprovat el conveni. Passem al punt número 3.5, que és
Ordenança de la tassa pel servei del subministrament d'aigua 2014, esmena de la errada material. El punt número 3.37 havia comentat. Després tenim el contracte del 3. número 6, contracte d'aigua potable i clavegueram, procediment el 1/2014, resolució de la recusació, i el que vos he comentat abans, m'agradaria deixar sobre la taula el punt número 3.7, que és el procediment d'infraccions reiterades. Esteu tots d'acord en deixar aquest punt sobre la taula? Pues passem a tractar el 3.5 i el 3.6. Senyor secretari. La proposta d'acord del punt 3.5 diu així. Primer, esmenar l'errada detectada en el punt 2.7 de la sessió plenària celebrada el dia 27 de març de 2014, concretament en l'apartat 5è de la part resolutiva relatiu a l'aprovació definitiva de l'ordenança fiscal íntegra de la taxa pel servei d'aigua domiciliària per l'any 2014 i fixar la redacció de l'article 5.1, apartat A de l'ordenança, conformement s'indica seguidament. Quotes de servei, 0,41 euros per metro cúbic consumit, i s'estableix un mínim de 3,95 euros per trimestre per als consums inferiors a 11 metres cúbics. Punt segon, inserir anunci d'aquest acord en el tauler d'edictes de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província. I la proposta d'acord en relació al punt 3.6 diu així. Primer, resoldre quant a la qüestió plantejada per Hidràqua al seu escrit amb registre d'entrada 5098/2014 en relació a la designació d'instructor del procediment incompliments de contractes 01/2014 a la vista dels fonaments exposats en les consideracions d'aquest acord i atenent a criteris de prudència en el sentit de modificar la designació i nomenar com a instructora del procediment a la TAC de l'Ajuntament Lorena Galindo Rodrigo. Segon, traslladar aquest acord a les persones interessades. Bé, moltes gràcies. Intervencions, senyor Valentín? Sí, dos cosas. Uno, por una cuestión de forma, nosotros votaremos en contra. Por el tema del contencioso que nosotros estamos ya presentando. Y segunda, era también referencia a este punto y por las alusiones que había hecho el concejal de Hacienda, señor Marcos. Ustedes no llevan a nadie al juzgado en el tema del agua. Es a ustedes a quien le va a llevar la empresa por no estar de acuerdo con lo que este consistorio ha aprobado. Otra cosa es que este consistorio nunca tenga ninguna partida para asumir las costas judiciales, pero ni la tiene para este ni para ningún expediente de responsabilidad patrimonial que al final se pierda y no se puedan imputar las costas. Igual que si nosotros ahora le denunciamos a ustedes por la ordenanza que van a aprobar y van a aplicar, evidentemente es un litigio que se genera entre ayuntamiento y cualquier miembro, tanto de esta corporación de la oposición como cualquier vecino. ¿Vale? Lo digo por la relación que había hecho, que como no estaba presupuestado, ustedes iban al juzgado contra la empresa. No, ustedes no van a al juzgado contra la empresa, es la empresa quien va a ir contra el ayuntamiento. ¿Me deja que le conteste? O... Sí. A ver, lo de las costas, nosotros ahora en el presupuesto, independientemente de que ha sido la empresa, nosotros el tema de costas, nosotros en este presupuesto que estamos ahora, 2012, hemos hecho modificaciones de crédito porque necesitamos dotar todo el tema ese. Pero en unas condiciones normales usted de presupuesto, usted tiene que llevar a esa partida de indemnizaciones posibles, tiene que tener ahí una partida. En estos momentos yo no tengo esa partida en el presupuesto. Esa partida está a cero, bueno, a cero no, está que ya con todas las sentencias que nos están viniendo, pues está totalmente absorbida y... completa. Entonces, sí que es verdad que en unas condiciones normales del presupuesto, usted tiene que tener aquí en el presupuesto una partida para posibles incidencias y que le puedan venir. En estos momentos, ya le digo, sabemos que tenemos el riesgo este de que nos puede venir cualquier costa y tal, y no vamos a tener la partida presupuestaria. Deberíamos hacer la modificación y tener por si acaso. Bien, bueno, pero la cuestión es que a usted cuando le lleven a juzgado tenga o no la partida, usted va a ir con su abogado. O sea, eso es evidente. Vamos a tratar el punto 3.4 y el... No, perdón, el 3.5 y el 3.6 a la vez, ¿no? Lo estamos tratando conjuntamente.
Nosotros simplemente decir que por lo menos podemos decir que las ordenanzas fiscales ya del 2014 entrarán en vigor a partir del 31 de mayo, después de un año de la denuncia que se hizo. Lo que se le va a rebajar a la gente en el recibo del agua no es ni un tercio de lo que nosotros venimos defendiendo. Nosotros vamos a llevar al ayuntamiento, al juzgado, tengan o no costa, nosotros vamos a ir asumiendo nuestras costas, vamos a asumir las posibles costas que nos puedan imputar y posiblemente habrá gente que en campaña pues tenga sus muñecos hinchables y tenga sus caramelos. Nosotros seguiremos repartiendo nuestro boletín, a lo mejor lo haremos en color, como mucho, pero es que nosotros nos hemos gastado el dinero en defender los intereses de los vecinos, llevando al juzgado, en este caso al consistorio. La segunda cosa que queremos decir, nosotros le vamos a respetar, señor alcalde, en lo referente a la recusación, lo que ustedes consideren desde el punto de vista de mayor seguridad jurídica, lo vamos a aceptar. No vamos a entrar a valorar políticamente si eso no acertada, es una cosa interna, de, en este caso, del consistorio y de los asesoramientos jurídicos que ustedes tengan, y la verdad que no tenemos nada más que decir. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Sí, nosaltres, pues bueno, ratificar-nos en que este és un capítol més del lío de l'aigua, un capítol que veurem com acabarà, i jo el que desitjo és que acabi de la millor manera possible i a bones, si és possible, entre les parts, perquè al final això s'enredarà de tal manera que acabarà pagant una vegada més el ciutadà del poble de Silla. Jo sí que demane que, arribat al punt en el que m'he arribat, i alabe la decisió que ha pres avui de deixar damunt de la taula el punt que tractava sobre l'ascensió i demés, perquè crec que és moment d'obrir un diàleg franc entre el consistori i l'empresa. I acabar, això té que acabar com acaben tots els divorcis, anant a dir a veure què te correspon a tu, què te correspon a mi, perquè voler ja no m'ho volem. Això és una cosa que ja tot el món ho sap, no? Que amor ja no n'hi ha. I, per tant, quan no hi ha amor, el millor que es pot fer és acabar en el matrimoni. Parlem i intentem solucionar de la millor manera possible amb l'empresa la seva eixida d'este poble, perquè aquesta empresa acabarà eixint d'este poble i serà molt, molt, molt complicat que ni tant se vol en la pròxima adjudicació se torni a presentar. Per tant, intentem acabar amb això de la millor manera possible, que els veïns de Silla no se vegin afectats per el servei que se presta en un tema tan important com és el tema de l'aigua. I ja li dic, nosaltres no entrarem a valorar el tema de la recusació del funcionari i demés, és una qüestió interna de vostès, la decisió que prenguin ben presa està, la persona que portarà l'expedient ho farà amb tot el rigor i professionalitat. I respecte de lo de l'esmena de rada material, pues que se faci i que entren en vigor les tasses de l'aigua. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. No res més que recordar-li el xollo que tenen vostès con això de l'aigua, perquè són capaços d'omplir el 30% del plenari en els punts que porten. I, per tant, si el llevarem, veuríem la, no diré jo incapacitat, però la poca capacitat de gestió política que hi ha. Per això dic que han tingut vostès un xollo en aquesta proposta de l'aigua de tots els dies, tots els plenaris, tres recursos. Per tant, perquè no se quede ningú punt, perquè tampoc n'hi ha res que debatre, si en l'últim, però al llevar-lo pues ja parlarem, de la solució de l'aigua, cap problema, el votarem a favor, de la modificació del personal a l'hora de complementar-lo, igual que farem a la comissió informativa, s'abstindrem. Nosaltres no el considerem necessari, el consideren vostès, doncs s'abstenim i faig amb vostès. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Felipe. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, en el punt 3, sí, votarem a favor d'aquesta esmena, ja que és subsanar l'error material de la nova ordenança fiscal de la tassa, per la qual s'ha d'aplicar les tarifes en el pròxim rebuig previstes de l'ordenança i abans, per supòs, hi haurà que certificar-ho. I en el que és la qüestió de l'acusació plantejada per la Hidraqua, la funcionària designada com la instructora al procediment sancionador establit, en la que Hidraqua considera no apta perquè la seva imparcialitat és dubte,
dir que nosaltres desestimaríem aquesta recusació perquè estem convençuts que el treball realitzat d'aquesta qüestió i la seva professionalitat és indiscutible. Però atenent a criteris de prudència tal com diu aquesta proposta i facilitar millor aquesta qüestió, estimem oportú designar altre instructor, per tant votarem a favor de la seva modificació. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo simplement desitjar-li al senyor Valentín que vaig al Xuga de Veres i que el guanyi. Això voldrà dir que els veïns d'aquest poble li seran tornats en el rebut de l'aula més diners, però pense que això ja ho hem dit massa vegades, el plenari acorda en el 2009 unes tarifes i pense que això, tant nosaltres, el resto de concejals com els tècnics municipals, són els que s'ha considerat aixina i sí que el convidi a anar i a guanyar. Res més. Passem a la votació del punt. El punt número 3.6, 3.5, que és l'errada material, a favor de la rectificació. Au, ostres, deberes. Bé, si vol tornar... Bueno, comencem la segona ronda d'intervenció, senyor Valentín. No, simplemente, señor alcalde, agradecerle su felicitación si nosotros ganamos, pero yo creo que no es una cuestión, como muchas veces se ha planteado, oportunidad política nuestra. O sea, lo hacemos convencido y siempre lo hemos hecho desde el primer momento. Siempre hemos mantenido la misma postura, con qué criterios nosotros decíamos que se tenía que hacer la valoración y nunca nos hemos salido de esa línea del camino cuando hemos visto que ustedes nos daban en parte la razón de forma parcial, ni ustedes ni el resto de la corporación. Es decir, que nosotros nos hemos mantenido siempre en la misma posición. Y puesto que estamos convencidos, es cierto que nosotros vamos a ir a defender lo máximo que creemos que le corresponde a los vecinos. Tenemos claro que por hechos consentidos puede ser que la empresa se le dé la razón. También tenemos claro que el ayuntamiento tiene una parte de razón en su posicionamiento, pero también nos hemos asesorado y nosotros tenemos otra parte de razón. Y como en el mundo del jurídico en el que nos envolvemos no hay nada seguro, nosotros vamos a seguir peleando por ese porcentaje de posibilidades que tenemos, ni más ni menos. Pero una cosa tiene que tener clara también este consistorio. Este consistorio, en el momento que reconoce que ha habido un importe que se le ha cobrado de más, o interpreta que ha habido un importe que se le ha cobrado de más a los vecinos, si el ayuntamiento pierde el juicio contra la empresa, también tiene que tener claro que los vecinos le pueden exigir responsabilidad patrimonial y que se haga cargo de ese importe correspondiente, porque el propio ayuntamiento reconoce que ese dinero se está cobrando de más por parte de la empresa y algo de responsabilidad debería de haber tenido en haber hecho su trabajo. Por tanto, al final, hay un importe que son lo que el ayuntamiento ha determinado, que o bien lo pagará la empresa o este ayuntamiento tendrá que terminar pagando a los vecinos y vecinas de nuestro municipio. Por tanto, nosotros, como queremos evitar también esa posibilidad de que ese dinero al final salga de esta casa, nosotros vamos a pelear con todas las consecuencias. Y como muy bien decía Marcos, este grupo político se la juega desde el punto de vista que al perder le puedan imputar unas costas. Nosotros estamos buscando jurídicamente cuáles son las vías desde el punto de vista jurídico cuyas consecuencias de esas posibilidades sean las menores posibles, pero nosotros no la estamos jugando, pero porque creemos que es lo que corresponde. Vale. Passem a la votació. A favor... Com? Passem a la votació. A favor de l'esmena a l'errada material. En contra. Abstenció. I el punt número 3.6. Resolució de la recusació. A favor de la proposta. En contra. Abstenció. Bé. Passem al punt número 3.8, que és adopció de mesures per a pal·liar els efectes de la sequera. Senyor secretari. La proposta
proposta d'acord diu així. Primer, exigir davant la greu problemàtica generada per la sequera l'adopció de les següents mesures tendents a millorar l'aprofitament de recursos hidràulics disponibles. 1. Realitzar urgentment estudis que localitzin els aqüífers i puguen, de manera racional, proveir mancances puntuals. 2. Contemplar en els plans de demarcació de la Confederació Hidrogràfica les aigües subterrànies, les quals representen la major part dels recursos d'aigua dolça que es pot disposar. 3. Utilitzar les aigües residuals degudament tractades, depurades i desalades i que ara són llançades majoritàriament a la mar per a contribuir a salvar part de l'arbrat del secà. 4. Utilitzar de forma urgent les aigües salobres que en molts punts, en molts llocs estan localitzades molt superficialment i que amb tractament relativament senzill poden ser aprofitades per a usos agrícoles. 5. Posar en marxa les desaladores que encara no han entrat en funcionament i que poden alliberar quantitats importantíssimes de recursos per al sector agrari. I punt segon, traslladar aquest acord a la presidència i a les conselleries de Presidència i d'Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua de la Generalitat Valenciana, al Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient i a la Unió de Llauradors i Ramaders. Bé, jo antes de començar, pues, és una altra volta el tema de la sequera. A mi sí que m'agradaria dir, antes de començar el debat, que és una proposta institucional per part del sindicat de la Unió de Llauradors. En el plenari anterior portarem una del sindicat de AVE i pues, considerava que en què fera referència al mateix pues, se hauria de donar també el suport institucional i per això pues, bàsicament pues, en què iniciarem un debat parlant d'altra volta de lo mateix però l'ocasió ho requereix. Sinó que comencem les intervencions, senyor Valentín. Sí, senyor alcalde, nosaltres dir que se sumem a la proposta de la Unió de Llauradors i que l'anem a recolzar. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Nosaltres estem a favor, òbviament, de la proposta que fa la Unió, perquè tots sabem, bueno, avui ha plogut, gràcies a Déu ja, perquè la cosa era preocupant. Plogut poquet, quatre gotes, no res. Però n'hi ha una cosa que sí que ens crida l'atenció de la demanda dels llauradors, de la Unió en aquest cas, de la Unió de Llauradors, i és el tema de que posen en marxa les desalinitzadores. Jo ja sé que vostès, quan estaven en l'oposició, estaven en contra de les desalinitzadores. Com les va dir que era allò el senyor González Pons, les centrals nuclears de la mar, una cosa així, va dir que eren, no? Sí. No, a veure, les persones que pateixen el problema de l'aigua no tenen prejudicis. Els regants d'Alacant, els que van a regar, no el senyor Martínez, que va vendre l'aigua d'Anone, i això és l'aigua de la sud de la Marquesa, val. I el pou de San Diego, la bassa de San Diego, i ja que han fet allí, això està ben fet, perquè van a regar. Una altra cosa són els que volen fer negoci en l'aigua, que això no tenen terra ni tenen res. Bueno, tenen una faneca i se fan presidents allí del rotllo, no? I exactament igual en el tema de les desalinitzadores. És que són llauradors, saben que aquesta aigua la poden utilitzar per a regar. I per això ens demanen que li posem trellat i que posem en marxa les desalinitzadores. Que se mire tot el tema dels pous i dels aqüífers i de més. I que s'utilitzi el trasbassament de la sud de la Marquesa. No n'hi ha més conflicte. No n'hi ha més conflicte. Només que n'hi ha que escoltar-los. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, només ressenyar un punt en el que la Unió fa referència, i és que quan des d'ací, del pla de demarcació de conca del Xúquer, s'aprova l'aigua de la depuradora per utilitzar-la per al regadiu, inclús de l'Horta, ni la mateixa Unió, en temps de sequia, està demanant-lo. Ni la mateixa Unió de Sequia està demanant-lo, perquè això suposaria directament la mort de l'Horta. El que sí demana, lògicament, és de l'aigua de la depuradora, com bé diu, per a poder salvar l'arbrat, però no les hortalisses. Els arbres. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Entenem que aquesta proposta d'acord per part de la Unió de Llauradors és una prolongació
de tot allò que se ve presentant i de inclús les últimes mocions que presenta Espanya 2000 en el plenari passat. Una declaració d'intencions que tenim que dir que la sequera és tan sols un dels inconvenients que té este sector, que tenen els llauradors valencians i que per ahí proven e intenten fer força a veure si per temes de sequera finalment són escoltats i no segueixen patint l'abandono que estan patint des de fa molts anys. N'hi ha una cosa, i tinc que dir-li al senyor Valentín, que se diu política constructiva. Política constructiva. Sin condició alguna, vostè avui favoreix a la proposta de llauradors i nosaltres, en una declaració noble d'intencions, el plenari passat presentarem tres mocions, les quals anaven dirigides a millorar la situació del camp valencià, en este cas, i de l'espanyol, que està patint la injustícia més gran de tota Europa, perquè vostè no vulgui reconèixer-ho, i votar en contra. Jo pense que n'hi ha certs punts d'inflexió, els quals la política constructiva ens arrima a votar a favor, i més quan són coses que són per coherència i per lògica. No obstant, com l'interès que hem manifestat durant la legislatura passada i aquesta en temes agroalimentaris i sobre la situació del camp a nivell nacional, sobretot a nivell de la Comunitat Valenciana, li agraïm i estaran agraïts la Unió de Llauradors que vostè esta vegada hagi votat a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ibarra. Gràcies, alcalde. Bé, com és lògic, votarem a favor d'esta proposta de la Unió. El que sí que volguem matisar és que quan jo me vaig llegir esta proposta, que a més m'agrada i molt, perquè està molt ben desenvolupada, molt ben explicada, en dades molt concretes i molt acertades, i a més en solucions gens demagògiques. És a dir, si volem tindre recursos hídrics, hem de fer això, en la nostra opinió, això i això. I l'últim, el més important, arreglar-ho per consens. Arreglar-ho per consens. N'hi ha que sentar-se tots i arreglar-ho junts. Perquè si una solució és temporal i d'ací dos anys té que venir un altre govern o té que venir un altre grup de pressió i tirar això per terra, al final no farem res. Tindrem desalaures que no funcionaran, tindrem primeres tomes d'àvia que no funcionaran i al final el camp seguirà patint. I els llauradors que solen tindre molt de sentit comú han vingut a demostrar en este cas, que en sentit comú les coses, entrellat, que diguem així, se poden arreglar i se poden fer. Per tant, bo seria que els polítics, ja no en este plenari perquè tots votarem a favor, sinó en altres nivells, es ficaren d'acord i utilitzaren el que esta gent bonament ens oferís per a, com a arma contra la desertificació que estem patint, contra la falta de recursos hídrics i, sobretot, contra l'enfonsament de recursos agraris que tradicionalment han sigut punters en esta comunitat i que ara, pues, com siguem aixina, entre unes coses i altres, estan abocats a desaparèixer. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso. Gràcies, senyor alcalde. Per descomptat, el Partit Popular se suma a favor d'esta proposta i ha que tindre en compte que la situació del camp pel que fa a la sequera és una situació crítica. En el registre històric de pluviometria se tenim que remuntar a les dades del 1864, que no teníem un hivern com el que hem passat i una primavera com la que hem passat, i per descomptat hem que recolzar totes aquestes mesures perquè està clar que estem al costat dels llauradors. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Valentín. Sí, senyor alcalde. Senyor Andrés, política constructiva, tota la que vostè quiera. I le reto, si esta moció, en vez de poner la Unió de Llauradors i Ramaders, pues si España 2000, yo tampoco tendría ningún problema en votarla a favor, se lo aseguro. El problema es que la moción que viene hoy aquí, desde nuestro punto de vista político, no tenía nada que ver con las mociones que ustedes trajeron en el pleno anterior. Por tanto, incluso aunque los acuerdos que se adopten, se planteen, sean los mismos, el preámbulo y cómo se dicen determinadas cosas
para nosotros es importante. Y le dimos los argumentos por los cuales nosotros no podíamos votar a favor las propuestas que usted trajo aquí. Por tanto, nosotros estamos a favor, secundamos sin ningún tipo de problema la moción que trae aquí la Unión de Llauradores y Ramaders, y no es un problema de sus islas, señor Andrés. Es qué es lo que se dice, cómo se dice y las propuestas que se hacen. Muchas gracias. Señor Antonio. Sí, només una frase, i és recordar que la sequera ha arribat i el canvi climàtic el tenim damunt, i per tant no és la qüestió d'un sol any o d'una sola aposta. Aquests problemes de pedregades que estem mirant tots els dies i tormentes i demés, anem a repetir-les a partir d'ara, i per tant o se posem les piles o tindrem que canviar el sistema. Moltes gràcies. Senyor Andrés. Senyor Valentín, simplement per fer-li una apreciació, les presentarem en comissions i vam tendre la mà per a qualsevol tipus de proposta que poguera millorar-les, tant si era per a incluir com a per a excluir algo que reforçara les propostes més importants de la moció. Vostè no és que no ens digui de llevar ni de ficar res, simplement votar en contra perquè anar analitzant paraula per paraula i dos comes no li pareixia bé aquesta grenaia. Perquè vostè me dirà a mi que s'estretxen les mesures i els requisits mínims exigibles en matèria de seguretat fitosanitària, que era una de les propostes que llevava aquesta moció, pues mire vostè. Pues si lo que quiere es que no se estrechen las medidas y los requisitos mínimos exigibles de materia de seguridad fitosanitaria, pues ¿qué es lo que quiere? Que no se estrechen, que entre aquí toda la verdura y toda la hortaliza podrida, en fin. Cuando le digo que se controlen con más precisión las cantidades acordadas de exportación, variedad, usted pide siempre rigor ante el control, ante los acuerdos, ante las cantidades, ante las facturas. Estamos hablando de rigor, de acuerdos firmados, simplemente que se sea riguroso y que se diseñe un plan proteccionista urgente de autoconsumo, sobre todo en grandes superficies. Ese tenía que haber sido su punto estelar. Usted que está en contra de las grandes superficies y de tal, y del pum y del pam, pues tenía que haber sido su punto estelar. En definitiva, que yo creo que ese día, no sé por qué, venía un poco más exaltado por el tema del agua, es entendible, y que no quiso aportar, pero que era una declaración de intenciones tan noble como la que viene hoy, simplemente que no trataba sobre la sequía y trataba sobre otros puntos. Y usted votó en contra, y ya está. Y yo creo que usted se equivocó. Y seguramente ahora, porque no dará tiempo al siguiente punto, pero en la siguiente moción que presenta su grupo en Diputación, que hace referencia a otra moción que yo había traído aquí, que presentamos nosotros hace ya más de un año y que usted vote en contra, que no fue ni para hacer la apreciación. No, es que nosotros hemos presentado una moción igual en Diputación y se ha aprobado porque todos los grupos la han votado a favor y ahora la presenta usted, pues yo la votaré y la votó en contra. Pero hoy no dará tiempo. Ya lo recordaremos el mes que viene. Gracias. Moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació. A favor de la proposta, per unanimitat. Bé, doncs passem a intervencions del públic. Algun prec o pregunta? Doncs passem a precs o preguntes de regidors. Senyor Valentín. Són poques i cortes, a veure. Una es, ya lo preguntábamos creo que en el anterior pleno, pero después de ver los decretos y estar leyéndolos, uno nos preocupa cómo por parte de la Diputación sí que se ejecuta por vía ejecutiva todos los pagos que están pendientes por parte de nuestros vecinos, incluso se le llega a hacer a alguien algún aplazamiento en los pagos para facilitar esa, pues cuando estamos hablando de importes importantes, ¿no? Pero claro, nos preocupa, lo ha preguntado el señor Antonio Navarro anteriormente en el primer punto, nos preocupa también que no se esté haciendo nada con el arzobispado. Y no por esto estamos diciendo que se le tenga que perseguir
más que a un vecino de nuestro municipio. Lo que pedimos es el mismo trato. O sea, si nos deben 48.000 euros, pues yo creo que ha pasado tiempo más que suficiente para que la Diputación haya ejecutado por vía ejecutiva el embargo que corresponda en las cuentas que creemos que alguna tiene que tener con dinero. Luego la segunda, que yo creo que esta va a ser una pregunta que todos los grupos vamos a hacer, es con respecto al tema del comedor social. Nos consta que al final, este verano, por fin, sí que pedimos la subvención, ¿no? Y tenemos un total de 40 comensales aproximadamente, ¿no? O si ha incrementado. Sí que me gustaría que por parte de la concejala nos dijese exactamente cuál es el número para saberlo, porque es una cosa que nos preocupa. Y luego, ¿qué ha pasado este año de diferente con respecto al anterior? O sea, es decir, el verano pasado no teníamos realmente esta necesidad, o podemos reconocer públicamente que nos hicieron bien las cosas. Es que yo creo que no cuesta nada, cuando las cosas no se hacen bien, reconocerlas y evitar tensiones totalmente innecesarias. Luego, aprovechando que justamente hoy también en el Pleno hemos tenido unas lluvias, no han llegado a ser torrenciales, pero sí de una intensidad importante, nos preocupa que la red de saneamiento esté preparada para las lluvias torrenciales que se vienen a producir aproximadamente en septiembre. Y sí que también cuando la empresa presentaba su plan de trabajo con sus números, no se le daba importancia a lo que era la limpieza de invernales en cuanto a el coste que suponía en tanto personal como en tiempo empleado. Es cierto que además hay una queja continua por parte de los vecinos que los invernales no se mantienen y no se tienen limpios. Lo que sí que pedimos es que aquellos puntos que están considerados como críticos, que son principalmente aquellos donde se producen las inundaciones y el pueblo queda realmente cortado por ser avenidas importantes, pues que hagamos ese mantenimiento y esa limpieza, no ya con que la hagamos una vez, sino que hagamos un trabajo de seguimiento. Y luego el último, señor alcalde, nos hemos quedado dos puntos por tratar en este pleno, pero en este pleno el ROM ya estaba aprobado y de forma definitiva. Nosotros sí que se lo decimos públicamente, que lo hemos aprobado para aplicarlo. Incluso siendo a lo mejor este portavoz el primero que se ha cedido en sus intervenciones, igual que el alcalde cuando ha cerrado alguna intervención, pero bueno, simplemente creo que nos hemos dado esa herramienta para hacer los plenos ágiles. Yo sí que pido el compromiso que por favor, que lo utilicemos. Volvemos de gracias, señor Melero. Sí, yo quería hacerle dos precs. Uno es que allí en la avinguda de Alacant, en la vía de Servei, que va des de la pista fins al Parc de l'Alteró, en l'últim carrer de blocs, de protecció oficial, allí hi ha una illeta i allí es van posar farà qüestió d'un parell de mesos a fer obres i van fer un forat i van ficar un cono i encara està el cono allí. Entonces, pues, que vagin i que lleven el cono perquè el forat està, vull dir, jo crec que n'hi ha que ficar una trapa o algo o, davant de lo que era el Don Jamón, justet, també, tenir la illeta ixa que n'hi ha allí. Que ho miren perquè s'ha quedat el conoll posat i el forat per tapar. I després també en l'avinguda de l'Albufera, en l'entrada venint per la banda d'on està l'empresa Navisco, quan entra vostè cap a l'avinguda de l'Albufera, ahí n'hi ha una rotonda que jo ja sé que no n'hi ha diners. I una cosa es tindrà la bonica i una altra cosa es tindrà com tenim aquella rotonda. Allí un dia hi girà una rata i se paparà algú, eh? Ho dic en sèrio, eh? S'acumula fem, la brossa s'ha secat i està aixina. No posem grans alardes en la rotonda, però netegem-la. Sobretot perquè fa un impacte visual allò entre el pai que està allí per mig acabar, les valles, no sé què, la rotonda aquella, els clots que n'hi ha allí que es varen provocar per unes obres que feren i tots els camions passaven amunt i avall i feren uns clots que allò que havia dins una persona. Presten-li un poc d'atenció a aquella zona del poble perquè la veritat és que això no queda bé. Ja no estic demanant-los que posen allí arbres monumentals, que li peguen una netejadeta d'allò.
I després, pues, també subscriure les paraules del senyor Valentín. L'altre dia ho vaig fer ja en comissió, pues res, preguntar-li a la regidora quantes persones s'han afegit al programa este, que ens explica un poquet en què ha consistit. L'any passat ho vaig demanar, no ho vaig aconseguir. M'alegre que enguany 40 xiquets del poble puguen estar atesos. 50, és que siguen. Moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, una cosa en referencia al RON y la preocupación. Nosotros llevábamos el reloj y los puntos que se han tratado eran conjuntos, con lo cual la suma se la hubiésemos requerido por la oficialidad que ustedes nos aprobaron. De todas formas, a lo mejor los dos puntos que se quedan fuera, señor Valentín, es que los plenos que dice el RON que han de comenzarse a las 8:30 y ustedes aprobaron, los comenzamos a las 9 de la tarde, de las 9, con lo cual, pues 9 menos 5, me parece que era esta vez, con lo cual quiere decir que hoy hubiese entrado todos si todos hubiésemos estado. Nosotros ya le digo que estábamos aquí a las 8:30, y si no estamos algún día, comiencen, que para eso ustedes han aprobado el RON. Y si hubiesen aprobado comenzarla a las 8, incluso ya hubiésemos acabado y nos hubiésemos ido. Pinos del Cabo de la Rabosa, nosotros nos alegramos de que la Casa de Andalucía haga allí su romería, lógicamente, y como lo vimos en las fotos, yendo hacia la romería, suponemos que, como el mes anterior habíamos pedido la limpieza un poco de la zona y el riego de las plantas, si se produjo. No hemos querido subir, pero digo, ya se lo preguntamos, porque así ese viaje, como ya lo ha hecho el Gobierno, pues nos puede contar cómo está. Ahora, pues, seguir preguntando qué ocurre, si ya sabemos algo, de la caseta El Figuero. Después tenemos dos preguntas. Una es, ¿de dónde o de qué partidas económicas se van a pagar, puesto que ustedes lo han aprobado en plenario, Junta de Gobierno, las últimas sentencias, por ejemplo, que nosotros hemos valorado en 70.000 euros? De lo último que ha venido a este plenario. Y que ustedes, incluso en algún acuerdo, porque ya no es la sentencia, sino que ustedes a través de decretos o de acuerdo de la Junta han adquirido el compromiso de o la mitad que quedaba del año pasado pagarla este año, de la mitad no sé. Al ser el presupuesto prorrogado no hay partida, entonces nos interesa, si ya lo tienen decidido, ya se lo preguntamos la otra vez, que el presupuesto se lo habrían destrozado, y si ya saben de qué partidas van a sacar para pagar lo que ustedes dicen comprometerse a través de los decretos. Y la tercera, la última pregunta es, ¿de dónde van a pagar el dinero de las vacas este año en fiestas? Porque la partida de fiestas, si ustedes de ahí pagan las velas y pagan lo que se gastan en la procesión, yo creo que además ni les va a llegar. Entonces, como de esa partida no hay, la pregunta es de qué otras partidas van a echar mano, no para pagar los pleibas o de la Casa Andalucía o no sé qué, que me imagino que puede salir de cultura o puede salir de una parte de música o de una parte de tal, con lo cual lo entenderíamos. Pero claro, la parte de vacas no sabemos de dónde va a salir para poder saber de dónde la van a coger ustedes. Esperemos que no sea de la PECA de libro ni de la PECA de comedor, que nos han tocado de momento. Muchas gracias, señor Alejandro. Gracias. La meva pregunta és per a les regidores de lo que seria el tema que no me queda clar allí en la comissió, el tema del comedor. Si se va a fer un comedor físic per a que vagin allí a menjar o se va a fer com se parlava allí de que se li duria el catering a casa. És algo que no se va aclarar allí encara del tot, a veure com estava el tema. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Andrés. Bé, el meu company feu al·lusió el plenari passat a que podia anar d'alguna manera preveint que en la piscina municipal n'hi haurien problemes. I evidentment la queixa, pues, és ja una setmana i mitja oberta, la queixa ha sigut ja fora de lloc. Molts veïns queixant-se de que entren un grup prou números de gamberros, ningú paga tiquet per entrar, sols paguen les famílies que entren en els fills,
que són més de 50, que no paren de veure com entren, trenquen la valla per la part de darrere, els socorristes i el personal d'allí pues, està indefens, perquè l'actitud d'aquestes persones pues, és prou agressiva, i fan allí el seu entorn al que ningú se pot arrimar. I, pues, clar, la gent pues, està un poc reàcia i està un poc preocupada i se sent un poc insegura en el que és el voltant de la piscina. Primera, perquè veuen que sempre paguen el mateix i ahir pues, n'hi ha un descontrol de colar-se impressionant. Jo crec que vostè també tindrà constància. I la segona, pues, que van rodant contínuament per les instal·lacions i van, pues, d'alguna manera, en actitud xulesca, pues, intimidant d'alguna manera el personal, en fi, en una actitud que no correspon per a la tranquil·litat dels veïns i per al descans dels caps de setmanes de moltes famílies que van allí a menjar, en fi. Se dona facilitats per a que se pugui estar allí fent... Sí, no, de nit. Lo de nit és ja... se ho agarren ja com a tradició, no? Que de nit anar a furtar, les valles de la part de darrere que donen els frontons estan ja rebentades i per allí pues, és un colaero, tant de nit com de dia. Però de nit les persones del poble, els veïns del poble, no ho veuen, se sap, i de dia les persones, pues, la veritat que se senten intimidades de veure tot l'espectacle, no?, que estan donant. Jo faria una proposta en tant quant entenc que no n'hi ha diners per gastar-se en contratar seguretat, no n'hi ha, pues que siga la mateixa policia la que s'encarregui d'entrar dins i demanar els tíquets dels usuaris. Tot aquell que no tinga tíquet al carrer, perquè si no té el tíquet no ha pagat l'entrada, i que siga un possible culpable dels desperfectes que s'ha anat causant per les instal·lacions. Tenim que començar a manejar-se en aquests aspectes perquè la inseguretat ciutadana tampoc se pot apoderar del benestar dels nostres veïns. Això per una part. Per l'altra part, ens agradaria saber, bueno, ja parlarem del tema de les cucaratxes. Les cucaratxes segueixen duenyes, bueno, però és que jo ja ho sé, que és difícil, però és que l'Ajuntament, els polítics, els representants, els governants, estem per això, per a solucionar problemes. El que no podem dir és, no, les cucaratxes s'apoderen de nosaltres i ja està, i que isquen, i que bailen, i que ballen la dansa d'Esport Roig ara en estiu. Home, no. Són insectes i molestos i n'hi ha que erradicar-los. Si tenim que aportar o tenim que buscar algun tipus de subvenció, algun tipus d'ajuda, tenim que gastar un poquín més dels 6.000 euros, que no sé si en aquest pressupost arribava als 6.000 euros per a plagues i desratització, que és el que se sol pressupostar, 6.000 euros. Si añadim un poc més i intentem erradicar un poc més la situació, és que en moltes cases, molts veïns, és un patiment el que tenen ja de dia i de nit. I ara se fa extensiu al tema de les tarantelles. El tema de les tarantelles, jo he vist avions ja passar per ahí, pulvoritzar, i jo ja no sé si quan diuen en quarto mil·lenni ho estan pulvoritzant per narcotitzar-nos o realment és per les tarantelles. No, és un toc graciós, però bueno, n'hi ha que tindre en compte pues, que la Diputació, la Generalitat, el Govern Central prendrà mesures sobre certes coses a un ampli nivell i l'Ajuntament està per a consolidar aquestes mesures que se puguen prendre des de dalt. I nosaltres tenim que tenir aquesta responsabilitat. Estem parlant de benestar. I, en fi, deixar-ho damunt de la taula per a que els responsables prenguin les mesures oportunes. I després, bueno, s'ha quedat damunt de la taula el del tema de l'estació, l'havia portat, pel pròxim ple, no comentaré res. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, fa tres plenaris que parlarem del tema de les ambulàncies i del pas de peatons davant del centre de salut.
hasta ahora ningú m'ha dit res i les ambulàncies continuen en el mateix lloc. Entonces, abans de tal i d'aportar una recollida de firmes o algo així, a veure si poden, perquè són coses que no costen diners i que són efectives. I la segona qüestió és una pregunta. Des del grup socialista de les Corts Valencianes se'ns ha avisat que els diners adjudicats del Pla Confiança expiren quan s'acaba el 2014, en guany. Per tant, jo recordo que després de molt de temps s'aplega un consens en quant al disseny i utilitat del multifuncional perquè tots es ficaren d'acord en el que volíem i com ho volíem i que ara expirarà aquest pla per decisió del govern, m'imagino, no del Consell, sinó del govern central, expiri aquest pla i no se pugui realitzar seria una llàstima perquè, des de llavors, si té que acabar el municipi en diners propis, va estar difícil. Per tant, si sabien alguna cosa, sabien comentat alguna cosa, si tenen alguna notícia que pugui refrescar això perquè el temps s'acaba i això continua allí. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs el tema de el programa nutricional, senyora Carolina. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Bueno, aquí se ha hablado mucho del tema de la transparencia y yo creo que el Grupo Popular lleva ya tiempo demostrando que lleva ejerciendo este principio y yo en base a ello también voy a continuar y como tal como ya expliqué en la comisión informativa y como también lo piden los ciudadanos, voy a dar riendas ¿no? del trabajo que hemos estado realizando desde el área de servicios sociales respecto al programa provincial de asistencia nutricional para menores escolarizados del municipio de Silla de 3 a 16 años. Como ya sabéis, el 13 de junio, el viernes, se publicó en el BOP el decreto 4.414, presentando, publicando este programa que va dirigido a menores de 3 a 16 años de los municipios de la provincia de Valencia que necesiten una especial atención en la alimentación básica, ¿no? Que tengan algunas carencias nutricionales. Respecto a eso, nosotros nos pusimos a trabajar inmediatamente, salió la orden el viernes 13, como digo, el lunes ya nos pusimos en marcha y, bueno, pues hemos estado en una fase informativa en la que el martes ya estaba colgada la página web la información, se colgó un cartel, se colgó la solicitud. También el mismo martes, a última hora, se envió a todos los colegios de Silla y a los institutos, porque hay que tener en cuenta que es hasta los 16 años, por tanto, entran también los chavales de la ESO. Se mandó una carta a todos los directores, firmada por mí, que aquí tengo. También una carta dirigida a todos los padres que los directores les pedimos, por favor, que lo remitieran a cada uno de los escolares para que no hubiera ninguno que no se enterara de este asunto. Además de ello, para asegurarme de que llegara a toda la población, se pusieron unos carteles en las puertas de los colegios que nos hemos encargado desde el área de servicios sociales de revisar que estén perfectamente colocados en las puertas de los colegios para que los padres, en el momento en el que vayan a por los menores o vayan a recogerlos y tal, pues vean también ese cartel. Y aún así, me puse un poco cabezona el miércoles y también pues pensé en que se realizara un bando para asegurarme totalmente de que, por nuestra parte, la información había llegado. Entonces, el bando se rodó por el pueblo el miércoles de 2 a 3 de la tarde. Y bueno, ahora nos encontramos pues eso, en una fase en la que aún hemos adjudicado el contrato. Sí que hoy se ha enviado por correo la solicitud dirigida al presidente de la Diputación, aunque el plazo finalizaba el día 26, se ha enviado ya por mayor seguridad, teniendo en cuenta que el viernes se acabó el plazo de presentación de las solicitudes por parte de los padres. Pues bueno, se ha enviado, hemos elegido la modalidad respondiendo a Alejandro de mensaje a casa, habían cuatro modalidades. Entonces, hemos elegido esta porque así nos aseguramos que lleguen a las casas, también por mayor comodidad de los padres y porque, bueno, esto ya es una opinión personal, no me hubiera gustado elegir la opción de un comedor y ver a todos los chavales allí siendo visibles y me gustaría, o sea, he elegido esta modalidad porque así se mantiene la discreción, ¿no? y la intimidad de las personas que van a recibir este servicio y estos menores. No me gusta exponer los menores con estas características de cara al público. Aún no se ha adjudicado la empresa, como he dicho, estamos en ello. Como la solicitud no requería que dijéramos la empresa, pues no, todavía estamos en esa fase. Bueno, decir que se han recibido 31 solicitudes, 50 menores en total, como digo, de 3 a 16 años. Y bueno, a partir de mañana se notificará a los padres
Aparte, se les va a hacer llegar una carta, o sea, cuando vengan a firmar la notificación, se les entregará una carta firmando un compromiso, también informándoles del servicio, porque hay que tener en cuenta que esto es todos los días, no lo he explicado, pero esto es todos los días, de lunes a viernes, los meses de julio, agosto y septiembre, haciendo un total de 64 menús, ¿vale? El día festivo, el día 6 de agosto, no se reparte, por eso salen 64 menús de lunes a viernes, lo pueden contabilizar y sale esa cifra. Y bueno, pues eso, como digo, son 31 solicitudes, 50 menores que van a poder beneficiarse de este servicio de la Diputación con colaboración del Ayuntamiento. Se redactará la carta, como digo, se entregará mañana, a partir de mañana se empezarán a llamar los padres. Y bueno, a partir de eso, aparte, pues nosotros hemos organizado ya el equipo de social de base para que cada mes haya un responsable del servicio, del seguimiento, para en caso de incidencias también puedan contactar. Entonces, en julio tenemos al educador social, en agosto a una de las dos trabajadoras sociales del equipo de base y en septiembre a la otra compañera, ¿no?, trabajadora social. Entonces, ellos incluso facilitarán sus teléfonos para cualquier problema. Aparte, como se va a enviar a los domicilios, esto ya es una cosa muy al detalle, pero también hay que explicarlo, pues se va a pedir también otro domicilio alternativo para que en caso de que el menor no se encuentre en ese momento en el domicilio, pues se pueda repartir en otro lugar de aquí de Silla también. Y bueno, ya por último, yo quería agradecer al equipo social de base, a la administrativa, al auxiliar administrativo y al jefe de área, el sobreesfuerzo que han estado haciendo esta semana junto conmigo, que yo he sido un poco pesada, pero he querido llevar a cabo esto con la máxima corrección posible. Y bueno, yo sé que ha sido un sobreesfuerzo, ha sido una semana de estrés, pero que, bueno, al fin y al cabo yo creo que las cosas si se hacen bien y ahí con buena gente y unos buenos profesionales, pues yo creo que saldrá todo adelante. De todas maneras, como también estaré este verano aquí, si hubiera una incidencia me haré responsable de ella también. O sea que eso es. Muchas gracias. Muchas gracias. Señora Pilar, por el tema de les cucaraches y les tarandelles. Buenas noches a todos. El tema de les cucaraches, Andrés, esta semana pasada, esta semana que han passat, avui és dimarts, s'acaba de fer tot el poble. Teníem previst fer un juliol, però donat que pareixia ser que havia proliferat altra vegada molt, sobretot el tema de les cucaratges, més que rates, pues, s'ha tornat a fer el tractament. Està previst fer el pròxim en setembre, si passa igual, pues, l'adelantarem. El programa que estem fent, el que sí que vull dir és que estem fent el que l'empresa diu, i l'empresa du molts anys en la casa. En este govern, en l'anterior, vull dir, nosaltres no som els tècnics, ells són els que marquen el temps. Segons el que estem dient-los, ells van fent el programa. Igual com vam adelantar 15 dies... No, a veure, anem a veure, com sempre. No, Andrés, lo de sempre. Pues per això s'ha adelantat. I ara estarem pendents, si en vez de setembre se faran agost, pues faran agost, és el que ells diuen. O sea, nosaltres, ells van marcant el calendari. I referent a les tarantelles, el tema de mosquits i demés, jo crec que sabeu que no és competència municipal, és competència de la conselleria. Sí que és de veres que s'ha informat a la conselleria, estan mirant-ho, i per el tema també dels mosquits van a vindre a veure-ho, a l'Albufera i tal, a veure el que poden fer, però és més de la conselleria d'Agricultura. Llavors no és competència municipal, simplement hem informat i no sabem què és el que volen fer. I el tema de les cucaratges, Andrés, m'agradaria que tingués en compte que hi ha moltes cases tancades en el poble. I des de l'empresa ens diuen que, clar, això, a veure, estem tratant del carrer, però tens que entendre que les cases no se traten. Cada un, si té una epidèmia, la té que tratar. Perquè si tots fem un poquet de la part, pues segurament que funcionaria tot millor. Perquè les cases que estan tancades, pues ells ens diuen que, clar, que ahí hi ha molta misèria. I què fem ahí? Què fem? Te dono una idea, Pilar. En les cases se pot incoar, igual que les parcel·les dels polígonos que no estan edificats, que se'ls obliga als propietaris a fumigar, a tallar la brossa, a deixar un estat que no crea plagues i demés. Pues en les cases que estan tancades el mateix, perquè per culpa d'uns estan pagant altres, però no deixem de recordar que el problema real està en el alcantarillat.
I és una competència municipal. A veure, jo sí que m'agradaria tallar el debat, perquè això és un debat que des de fa 30 anys està produint-se i els pròxims 30 anys, en tots els anys en el pleno, se tornarà a parlar. O sigui, les cucaratges no se poden eliminar i n'hi haurà algú que veurà un en el carrer Sant Roc i n'hi haurà un altre que veurà en el carrer Jaume I. O sigui, no se poden eliminar les cucaratges. Minoritzar sí, però és impossible eliminar-les. És que pareix com si en altres pobles no n'hi hagueren cucaratges. I vostè va a altres pobles i veurà com n'hi ha a cabassades igual. I això no vol dir que l'Ajuntament de Silla es trate i en l'altre no, o viceversa. És que això és un problema que existís i existirà sempre. Se trata cada dos o tres mesos o cada tres o quatre mesos, que és el que se fa sempre, sense importar els diners. El que ens diu l'empresa ve i ho fa. L'any passat se gastarem uns diners, en guany ja portarem, a lo millor en mig any, portarem 6 o 7 mil euros i portem mig any a soles. O sigui, la qüestió no és diners, la qüestió és el tractament. I s'ajunta tot, cases tancades, l'època, per exemple, de la sequera, és que és tot. O sigui, és un cúmul de circumstàncies, és igual com en els mosquits. En els mosquits, avui no trobarà mosquits perquè avui ha pegat una ploguda de port. Però, senyor alcalde, a grandes problemes, grandes remedios. Sí, però, a veure, però així en la vida... A veure, vostè està dient que se fumigue, per exemple, pels mosquits. Així en la vida se fumiga pels mosquits. Jo li he donat a vostè una idea. Una idea és, jo, en decret, me dono compte que vostè està actuant contra les parcel·les que estan en situació d'abandono i que estan creant plagues i que estan... I aquestes cases que estan abandonades, però com sabem... I que n'hi ha una evidència de que ahir n'hi ha... Home, però com anem a saber quines cases no se trata... Jo tinc una casa i la tinc tancada que no habite i com vostè com sap que jo he anat a ma casa a tirar flit? Pues, vostè com ho sap? Tindrem que saber en les zones... Pues anem a dir als veïns... I pel tema de mosquits... Andrés, si hi ha alguna casa que el veí se queixa, sí que li s'envia una carta, eh? Som part de la societat i tenen que viure amb nosaltres. Pues per mi no som part de la societat. I el tema de mosquits, en la vida s'ha fumigat pels mosquits. Això de que fumigar pels mosquits, en la vida s'ha fumigat. El que se fa en la Marchal, l'avioneta que passa en la Marchal, és l'avioneta per a tractar l'arròs, la pericolària. I ara en juliol tornarà a passar l'avioneta. I això no vol dir que fumigui pels mosquits. Doncs el problema és la sequera i el canvi climàtic que fa que han vingut espècies d'altres llocs i aixina és. Home, és aixina. Bé, el tema de la piscina, senyor regidor. Bueno, el tema de la piscina sí que és de veres que aquest any hem vist que s'està greuxant els danys materials que s'estan produint en el que és el recinte de la piscina i el poliesportiu. Ja han pres mesures i la setmana que ve esperem resoldre el tema. Anem a intentar contratar una vigilància privada durant uns dies i anem a veure com resulta, perquè sí que de veres que aquest fin de setmana els danys de mobiliari han sigut quantiosos. No, és que ara la gent ara este any ja no va nadar. O sigui, antes era fent un forat en la valla de separació poliesportiu-piscina, entraven, es pegaven el bany i no, ja està. Se reparava diàriament aquest forat i bueno, en això acabàvem. Aquest any s'han trobat que estan entrant inclús de dia i estan amenaçant el personal de la casa. N'hi ha gent que se té controlar. Són menors, el problema és que són menors i és difícil solventar este problema. Entonces, bueno, per solventar el tema, nosaltres ja havíem pres una decisió abans, que era canviar una part de lo que és la valla del poliesportiu, i aquesta valla ja està preparada i calculem que la setmana que ve la muntarem allí, però és una part que encara queda un altre tros de valla que, bueno, que per allí segur que van a poder entrar.
Entonces, en canviant este tros i ara en vigilància privada, pues anem a intentar per lo menos que no ens entren, perquè ja li dic que estan entrant pel dia i estan amenaçant ja la gent. Per la nit també estan entrant per la nit i el mal que ens estan fent és molt elevat. Este any, bueno, este cap de setmana, totes les escales, n'hi ha 3 escales trencades, les papereres també estan totes arrencades, blocs del camp de futbol, bancs, és que no, és complicat. N'hi ha inclús alguna fogata que han fet allí, en botelles de cristal per terra, i bueno, això és difícil controlar-ho i bueno, anem a prendre les mesures necessàries per a veure si casem algun individu d'estos i per lo menos a part d'aquesta via judicial que n'hi ha, que n'hi ha per també una altra via administrativa de multa per part de l'Ajuntament i que per lo menos que se toque la butxaca d'aquestes persones. Civisme i l'educació de molts xiques d'avui en dia. Què li anem a fer? El tema de la, bueno, de que comentava de l'avinguda de l'Albufera, i esa rotonda és una rotonda que encara no està acabada perquè correspon a una de les dues agrupacions, però passarem a netejar-la nosaltres. Si vostè diu que està tot, bueno, si tot i aquesta zona està per urbanitzar, tot i ja, si veuen que estan en New Jersey al costat i tot, no sé si correspon al Silvestre o a l'altera per acabar-la. De totes maneres, això, el tema de lo del cono, li ho arroplegue, el tema de les pluges torrencials i el tema de la neteja, contínuament l'empresa està netejant, de fet, pues, esta setmana les dues persones que n'hi ha de l'empresa per a tot el tema este, pues, no sé si, bueno, estaven treballant per així per el carrer Sant Roc, Peixet Alexandre, bueno, estan contínuament netejant de cimbornals. Evidentment, de vegades en quant alguno se passarà, però així demanem als veïns que pues, se passen per l'oficina tècnica i diguen el carrer que sigui la direcció i quan aquesta parella de persones van a netejar, no van a netejar i cimbornal en concret, netegen tot el carrer sencer per a comprovar que tots els desaugues estan correctament. També tinc a dir-li que ara pues, a final d'este mes començarà el tema de la neteja de barrancs del terme per part de la subvenció per a combatir el paro agrari. Entonces, esperem també pues, que entre que els desaugues del poble pues, estiguen nets per a l'estiu si vinguera alguna pluja torrencial. Pel que fa als pins, senyor Navarro, li ho comentia al tècnic d'aquests pins que vostè comentava que estaven secs i me comentava que aquests pins se varen morir ja fa molt de temps, que no és qüestió de regar-los, sinó que no havien, en el seu dia no havien agarrat i per això s'havien secat. Perquè sí. A veure, els que estan secs i els que estan a mi secar, estan a mi secar. I els sí, bueno, i, poden sí. Començar... Ja, no, home, entenc el que vull dir-li, però és que estaven sent, vull dir-li que no és que s'havien secat fa poquet per no regar-los, sinó que ja portaven temps sec. Pel que fa al tema del figuero, les notícies que tenim és que pot ser que en setembre ja tinguem una resolució al respecte que siga prou favorable per l'Ajuntament, però tampoc poder, en teoria, no tenim per què tindre susto, però veurem en setembre com queda l'assumpte. El tema de les partides de sentència, per exemple, el tema de Bertolín crec que ja estava incorporat en el pressupost de l'any passat, perquè, per exemple, a Bertolín bueno, han hagut empreses que en el seu dia acordarem una proposta de pagament i han anat pagant a poc a poc. Entonces, crec que ja estava en el pressupost de l'any passat. De totes maneres, ho mirarem a veure. Mirarem el que està comentant. El tema de festes, pues, pagarem les vaques igual que paguen les mascletes de la mateixa partida, de la partida de festes. Pensem que entre lo de la partida que tenim de l'Ajuntament i la col·laboració de la Diputació anem a tindre prou per a pagar tot. L'any passat tinguérem una subvenció per a les festes i enguany pensem que anem a tindre també una bona subvenció.
El tema de les ambulàncies, sí, ho vas comentar a l'inspector de policia, de fet, li doni el seu número de telèfon per a mirar, estaguen comentant i mirant la proposta que va fer i m'estranya que no li has caquitat per telèfon. Demà mateixa li ho diré perquè em digui que anava a ficar-se en contacte amb vostè per a parlar-ho. I pel tema del pla confiança, sí, informar-li que durant este mes i el mes anterior pues, estem reunint-se en les diverses conselleries que porten els projectes del tema del pla confiança, del pla PIB, i les perspectives és que en breu pues, van a començar a licitar projectes i tot, o sigui que no, en teoria no tenim per què perdre ni un euro de d'aquesta inversió que tenim assignat. Correcte. Bé, jo crec que ja està tot. Gràcies a tots per l'assistència i per l'atenció i fins al pròxim ple.